Hola, bona tarda. Què tal? Perdoneu que comencem una mica tard, però teníem uns problemes informàtics aquí per ensenyar-vos part del contingut del Consell de Barri. Ara ja ho tenim a punt. Doncs bé, benvinguts i benvingudes a aquest Consell de Barri d'Horta. Com ja sabeu, doncs ja portem una bona estona de mandat i amb moltes mesures que estan en curs, no? I altres que estan ja materialitzant-se o altres que estan a punt de fer-ho. I en el Consell de Barri, no, doncs és el moment adequat de que en parlem una mica de totes aquelles, no, les que són, doncs, més col·lectives, que tenen una importància, no, perquè acaben tocant a molts més veïns i veïnes del barri, no? I són els temes sobre els quals, doncs, cal parlar una miqueta més, i sobretot cal que parlem entre tots, no? La relació entre les entitats a Horta és fluida, però necessitem també, no, doncs, aquests espais doncs més amb veïns no necessàriament organitzats, no, en entitats, que també, doncs, puguem parlar d'aquests projectes col·lectius, no, que són els que acaben donant forma al barri i a les seves transformacions. Avui, doncs, parlarem una mica de bueno, temes, anava a dir temes petits, però tampoc són tan petits, no? Diferents qüestions que han arribat, no, doncs, fins en aquest consell de barri, també fruit de moltes de les suggerències que ens heu anat fent o temes que van sorgint, no? Doncs, parlarem una mica de les actuacions efectuades i previstes des del darrer Consell de Barri. Com sabeu, fem Consell de Barri aproximadament cada sis mesos, i llavors aprofitem per explicar una mica què és el que ha passat, no, des de l'última vegada que vam estar aquí en Consell de Barri, i també, no, doncs, aprofitar que ens veiem cara a cara per explicar una mica què passarà abans de que ens tornem a veure. Avui parlarem una mica dels temes que sortien, no, també des del darrer Consell de Barri, i previstos abans del proper, el programa Radars d'atenció a la gent gran, els temes de les actuacions de les obres de la Superilla d'Horta, que anem parlant, doncs, tot sovint, no, i fent les diferents actualitzacions, la situació del tema de la neteja i associada als gossos, alguns temes urbanístics, no, concrets del barri, i també, no, doncs, un tema bastant important darrerament, el tema de la situació actual de l'edifici de Plaça Eivissa número 17, i alguna altra qüestió. Per aquest tema, no, doncs, ens acompanyen el Pau González, que és el nostre conseller tècnic, el coneixeu tots, i el Víctor Valls, que és el conseller d'aquí del barri d'Horta, i també ens acompanya la Roser com a vicepresidenta d'aquest Consell de Barri, que ella, doncs, no necessita cap presentació. Doncs jo sóc la Mercedes Vidal, la regidora, i per un d'aquests temes, no, de fet, doncs, millor comencem per aquí, per un dels temes aquests que comentava, qui ens ho explicarà serà la Júlia, de Serveis Socials, que ens parlarà, no, doncs, de tot el programa Radars, i també ens acompanya. Després d'aquests temes així més mesclats, no, doncs, hi han un parell d'aspectes, doncs, més monogràfics, que treballant amb la comissió de seguiment, doncs, es volien prioritzar aquí a Horta. Un és tot el tema de la protecció dels àmbits del barri amb la suspensió de les llicències que s'ha fet per protegir, no, doncs, el patrimoni d'Horta, no, i una mica com està aquest tema i com està evolucionant, perquè pugueu tenir la informació de primera mà. I un altre tema, doncs, fer una mica de repàs de l'estat de les inversions aquí al barri. I finalment, doncs, si teniu alguna
alguna pregunta d'alguna altra qüestió que no hagi sortit en aquests apartats, no? Doncs, com sempre, doncs tenim les els torns de paraules que alguns ja us heu apuntat a l'entrar i en podem parlar. Doncs, si us sembla, comencem amb tots aquests temes, doncs, més concretets, i comencem pel programa Radars. Per qui no estigueu al cas, el programa Radars és un programa de cura i atenció a la gent gran que està impulsat, no? Doncs, per part de serveis socials, però que té una necessitat d'implicació de les entitats del territori total per tenir èxit, perquè precisament, no, és un treball conjunt de col·laboració entre els serveis socials i entitats, associacions, comerciants, etc., tot el teixit del barri on s'implanta, per poder, no, doncs, tots junts, tota la comunitat, doncs, servir com a radar, no? per saber exactament quin és l'estat de la nostra gent gran, no? I de qui està adscrita en aquest programa i necessita una especial protecció. Doncs, Júlia, si et sembla, ens expliques una mica com s'implantarà aquest programa aquí a Horta. Molt bé. Em sentiu? Sí? Bueno, jo sóc la Júlia, com m'han dit, sóc la directora del Centre de Serveis Socials d'aquí d'Horta, que el teniu a la plaça Santes Creus, i bueno, estic encantada de presentar. Ja havia vingut una altra vegada, o sigui que hi ha persones que potser m'heu sentit alguna vegada, però no em cansaré de dir que és, bueno, que estic encantada d'aquest projecte, perquè és com recuperar el bon veïnatge, no? De les relacions entre les persones. Aquest projecte, d'alguna manera, aquesta fotografia vol representar, doncs, totes les persones que viuen soles, no? Les persones grans que viuen soles, però que tenen aquest sentiment de soledat, que moltes vegades ni la pròpia persona és conscient, no? Que està, bueno, pot passar per diferents etapes, i de vegades, doncs, la soledat és viscuda d'una manera feliç i d'altres, doncs, no tan feliç, no? I justament aquest projecte és una mica per superar aquest aïllament i aquesta sensació de soledat. Aleshores, diem que és un projecte que té una mirada sensible per les persones grans que viuen soles al barri d'Horta, perquè en concret només es fa al barri d'Horta, de moment. I aleshores també és una oportunitat per conèixer altres persones i també per col·laborar, com ha dit la regidora, amb totes les associacions i entitats que hi ha al territori, perquè és un projecte que d'alguna manera intentem que tots anar per un objectiu comú, i és una oportunitat també per aprendre a treballar conjunts, perquè tot i que estem cadascú a casa seva i tots ens coneixem i de vegades hem fet petites coses, treballar en un projecte d'aquesta manera, doncs, és una novetat, perquè seiem a taula tots plegats per un objectiu comú i tothom pot aportar alguna cosa, val? Aleshores, com es pot col·laborar en aquest projecte? Hi ha diferents formes, val? Una d'elles és el que nosaltres diem radar, que pot ser un radar veïnal o un radar comercial. Què vol dir això de radar? Vol dir, doncs, que a totes les persones que nosaltres tenim al nostre voltant, doncs, que coneguem, que són persones grans, podem fer el que sempre s'ha fet en els pobles, com diu sempre la Rosa Graell, que em diu: això, nena, ja ho fèiem nosaltres des de que tenia ús de raó. Doncs és una mica una mirada atenta i observadora de totes les situacions que poden passar a la gent gran que està al nostre voltant, val? Aleshores, de vegades, doncs, observant, doncs, que potser aquella veïna o aquella coneguda, doncs, ha canviat els seus hàbits de cop i té un aspecte més deixat o no surt de casa, són indicadors que potser necessita algun ajut i que de vegades la pròpia persona no és capaç de fer el pas endavant, no? I aleshores això és el que es diu un radar veïnal, estar una mica atent. I aleshores hi ha una manera de fer-se radar, que és, doncs, formalitzar un paper, que després ja us donaré qui vulgui, ho deixaré a la taula del darrere, qui vulgui ser radar. Això no porta feina, perquè en realitat és una manera d'estar atent, val? I el radar comercial és el mateix, però des d'un comerç. Vull dir, si algú té algun negoci, alguna tenda, doncs, que alguna farmàcia, que molta gent gran, doncs, va a comprar o va a prendre la pressió o el que sigui, és una mica també estar atent,
perquè la persona doncs, trobi en el barri una xarxa perquè tothom pugui estar a casa seva de la millor manera possible. I aleshores, la taula de serveis i entitats és una taula que està constituïda per molts serveis, bueno, en realitat gairebé tots els serveis i entitats que estan a Horta. I amb tots em refereixo, en què estan representats part de gent de salut, hi està gent de comerços, gent d'esports que també vindran, gent de serveis socials, entitats com els Lluïsos, perdoneu que no enumeri totes perquè hi ha molts, l'associació de veïns, vull dir que és una manera d'intentar treballar per un objectiu comú tots plegats. I això crec que és un aprenentatge i una oportunitat molt bona per tothom. Però sobretot per aconseguir també aquest objectiu, no? I aleshores, com funciona això dels radars? Bueno, doncs aquí teniu una miqueta, una imatge per simplificar una mica. Hem posat aquest ull, que seria una mica els ulls de les persones, els veïns i veïnes del barri que coneixen les persones al seu voltant, o els comerciants que poden observar qualsevol situació que pugui doncs, despertar una sospita de que aquella persona necessita alguna cosa. Aleshores, què es fa? Doncs es pot trucar per telèfon de diferents coses. Normalment, quan hi ha una situació de dificultat, els serveis socials som els que estem al capdavant d'això. Vull dir que no és que estareu sols si detecteu alguna persona, sinó el que es tracta és de crear justament una xarxa on tothom pugui col·laborar pel benestar d'aquella persona. I serveis socials ens toca doncs, poder actuar en situacions de risc social. Val? També podem trobar una situació que simplement no hi ha una dificultat social, però sí que hi ha una dificultat personal i emocional de doncs, aïllament d'una persona que potser té fills però els fills no es poden encarregar molt i malgrat la truquen aquella persona se sent sola i de vegades és difícil d'admetre. I aleshores amb això, amb aquestes persones que tenen una dificultat simplement doncs, d'aïllament i de soledat, s'intentarà que veïns i veïnes voluntàries del barri doncs, puguin trucar setmanalment o quinzenalment, que això és una cosa que s'ha de discutir a la taula i ho hem de fer plegats, doncs, a veure com està aquella persona per anar agafant confiança i que aquella persona pugui fer algun vincle en alguna entitat o que pugui anar a alguna activitat del barri o que es pugui apuntar alguna cosa, i és com fer un lligam, no?, a poc a poc, perquè es senti acompanyada pels veïns i veïnes del barri, que en definitiva és el que intentem crear, una xarxa solidària entre tots. I això és l'explicació bàsica del que hi ha. De moment està constituïda la taula d'entitats i serveis, i després també hi ha un grup de voluntariat que l'Anna i la Rosa jo crec que poden parlar, si volen, de què és això, que ho explicaran millor que jo. Bueno, la qüestió és que les persones que vulguin ser voluntaris i voluntàries de la plataforma telefònica que diem nosaltres, que és quan detectem alguna persona que està sola i volem que a poc a poc tingui vincles amb la comunitat, doncs estaran associades a una entitat de voluntariat que dona cobertura, dona formació, i nosaltres com a serveis socials estem darrere d'això. Vull dir que mai us sentireu sols o soles si sou voluntaris. ¿Vale? Si teniu alguna pregunta o algun dubte... Bueno, jo... No, un momentet. A ver, lo de la almelladita es una llamada, pero es diferente. O sea, la llamada que hacen desde el teléfono que es la alarma telefónica, nosotros llamamos, es pues en caso de que tengan algún problema. Hacen un seguimiento, pero es básicamente de ¿estás bien? ¿Necesitas algo? Punto. Lo que hace ese proyecto, lo que intenta hacer, es crear vínculos de relación con el barrio. Entonces, lo que no pueden hacer desde la alarma telefónica es decirle, mire, ¿le interesa venir a una actividad que hace el centro cívico mañana a las 5 de la tarde? ¿Puede salir? ¿No puede salir? ¿Necesita algún voluntario que le acompañe? Eso no lo pueden hacer desde el teléfono, porque lo que intentamos desde el proyecto es crear una xarxa dentro del barrio y para que pueda tener un espacio de relación
que le permita no estar aislado o sentirse solo. ¿Esto estará vinculado también a la asistencia social de la mujer? Sí, por supuesto. O sea, participamos todos. Cada situación que se detecte tenemos que mirar de qué manera le podemos ayudar y desde dónde. Porque a veces es más de salud, a veces es más de servicios sociales, a veces es una entidad que a lo mejor puede ofrecer alguna actividad o depende. Más que nada es que ellos quizás son los que más detectan. Claro, sí, sí, por supuesto. Situaciones más que casi la gente de a pie. Según luego si esta persona tiene familia, el implicar o no implicarte... Bueno, pero sí, pero estamos hablando de... Perdoneu, eh? Avui la idea era més explicar el projecte que és des de la dimensió aquesta comunitària de com els veïns i veïnes acompanyem a veïns i veïnes que es puguin anar quedant sols i que això és una situació que en alguns casos és no desitjadament, no? Que la gent es queda sola i per tant com des del barri, a més un barri com Horta que té aquest caràcter de poble, com el barri acompanya la gent que es va quedant, com dic, sola sense haver decidit o haver volgut quedar-se sola. I per tant, com des de serveis socials que fan hi ha tota una feina que no deixaran de fer per fer això, sinó que és una més a més, com des de salut, com des de l'àmbit de les entitats que ja fan també una feina de programació cultural, etcètera, etcètera, com entre tots compartim la informació i fem un seguiment més acurat. La idea d'avui era explicar-ho perquè qui vulgui, qui estigui interessat o interessada en rebre o més informació o en començar a col·laborar, que sapigueu que això s'està impulsant. És un projecte que ja fa temps que està en marxa, però que ara estem començant a treballar-lo a Horta. És un projecte que ja s'està fent al Guinardó, a Can Baró, al Baix Guinardó... i a altres barris d'altres districtes, i que ara, durant aquest any, començarem a impulsar-lo a Horta i posteriorment també a Montbau i a Sant Genís. La idea és que és un projecte que està en creixement i per això volíem aprofitar el Consell de Barri on ens reunim molta i molta gent, perquè tothom que vulgui i pugui col·laborar, cadascú des del el que pugui i vulgui posar, doncs que ho pugui fer. Si de cas hi ha dubtes més concrets de com participa Salut i així, ja ho anirem resolent amb les properes taules. Sí, sí. I deixo el paper per qui vulgui ser voluntari o voluntària allà darrere. Vale? Aquí hi ha un telèfon i el contestaran tots els dubtes i tots... Només és per la taula això. Això és per voluntariat. Sí. Són dies, ja els informaran de la reunió. Tothom que vulgui més informació, deixem la documentació allà al final i abans de sortir la podeu agafar, i si no, qualsevol dubte, ons truqueu al districte o a Serveis Socials a Santes Creus, us ho expliquem amb més detall, però per no fer una explicació més extensa a l'associació de veïns estan també treballant-hi, per tant qualsevol cosa podeu contactar i ho acabem de concretar. Molt bé, gràcies. I ara seguim, com que tenim un ordre del dia amb un munt de temes. Doncs, Víctor. Gràcies, Júlia. Merci. A vosaltres. Merci. Intentem seguir amb les informacions d'aquest primer punt. I ara us volíem informar de com avança el procés i quines són les properes actuacions d'obres de la Superilla d'Horta. Com sabeu, i ho hem estat tractant en diferents consells de barri, el treball sobre la Superilla d'Horta comença a l'any 2016, el juny del 2016, i ha anat avançant tant en trobades del grup impulsor com en trobades de diferents àmbits, de comerç, escolars, etc. Doncs ha anat avançant fins al punt que vam presentar el passat juliol, que era el pla d'acció. Aquest pla d'acció, per resumir-ho, acabava sent actuacions en l'espai públic en l'àmbit del carrer Fulton, plaça Eivissa, carrer Horta, fent plataforma única, és a dir, l'alçada del vial a la mateixa que la vorera. També una actuació important en el carrer Feliu Codina, des del carrer Eduardo Toda fins al carrer Chapí, i en el carrer Chapí des del carrer del Vent fins al carrer Rectoria, com a plataforma única, amb la singularitat dels espais tant del centre cívic com dels visos.
actuacions que no comportarien una obra pública important en el carrer Eduardo Toda, per poder facilitar en alguns punts l'ampliació de les voreres, sobretot en aquelles que donen accés als centres escolars o equipaments municipals, i per tant aquesta també es mantenia dins del projecte, i deixàvem per una segona fase, i també dues actuacions més petites, que eren la continuïtat de la vorera del carrer Canigó en passeig de Fabri Puig, i l'obertura del carrer Baixa de la Plana amb el carrer Tajo, vale? Per donar sortida també als vehicles, però també sobre vorera passant, és a dir, la continuïtat de la vorera del carrer Tajo, sempre amb prioritat dels vianants. Aquestes són les actuacions que vam decidir en el juliol que formarien part del pla d'acció, i desestimàvem en principi fer canvis de sentit dels carrers tal com preveia el document original, fins no poder valorar quin era l'impacte que tenien aquestes mesures en l'espai públic sobre el trànsit rodat que circula per l'interior d'Horta sense venir a Horta. Tot aquell trànsit que ens passava, que ens creuava o d'un costat a l'altre cap al túnel, o ens creuava de dalt cap a baix per agafar la ronda de dalt. Un cop implantades aquestes mesures, que ara tenen el calendari que ara us comentaré, doncs podrem passar a valorar un altre cop l'impacte del trànsit rodat pel mig del barri, per veure si són necessàries afegir-ne alguna més per poder dificultar aquest trànsit no volgut per dins del barri, que mai és el dels veïns o de les persones que venen a visitar-nos. Per tant, el calendari que ens queda ara per davant és, ja tenim, com coneix el grup impulsor i s'ha donat compte, i podeu també consultar a la plana web, doncs, ja tenim els projectes d'aquestes voreres passants de Canigó i de Baixada de la Plana, que són els que primer iniciarem. Estem ara ajustant els calendaris d'inici d'obres perquè els documents, els projectes executius, ja disposem d'ells, per poder-lo fer a l'entorn d'aquest estiu i continuar després ja de Festa Major, perquè sabem que a Horta Festa Major no podem bloquejar el barri amb obres importants, doncs després de Festa Major poder iniciar les obres en el carrer Fulton, Baixada de la Plana, carrer Horta. Deixaríem per més endavant, perquè és molt difícil poder executar dues obres importants a la vegada en el barri sense bloquejar-lo, l'actuació d'aquí del carrer Feliu Codina i del carrer Chapí, per poder-la iniciar una mica més endavant, al voltant de finals d'any, primers de gener, perquè així no solaparla amb l'actuació del carrer Fulton i plaça Eivissa. Aquest és el calendari i aquestes són les previsions actuals, que sapiguem que tot aquest procés que hem anat fent fins ara, doncs ja es troba en aquesta frase executiva, i que l'inici d'obres és, per sort, ja imminent, i per tant els seus resultats els podrem veure, alguns d'ells més immediats, però al final veurem el carrer Feliu Codina, que és el que preveiem que acabarà més tard, cap als finals de la primavera de l'any 19, que serà quan la tindrem ja, doncs, acabada l'obra. Sobre Superilles, per això n'hi ha un parell de preguntes que no sé si les donaríem pas ara o al final del torn d'informació. En aquest punt hi ha més coses. Sobre més informacions així petites, havíem de comentar també una qüestió que tenim ara sobre la taula, és l'inici d'una actuació del privat sobre un dels sectors de la modificació del Pla General Metropolità del Carmel de l'any 2010, però que afecta el barri d'Horta en el sector de la baixada de Can Mateu, al costat del carrer de la zona de les Bugaderes, plaça de les Bugaderes. El sector 14, si em permeteu un momentet. Aquest. A Baixada de Can Mateu és un petit carrer que ara mateix no té aquestes condicions de carrer, que està situat al carrer Llobregós, al costat de tot el que és a l'àmbit de les Bugaderes,
al barri d'Horta. Aquí és un projecte que ve de lluny, que el teixit comercial del barri el coneix perquè en el seu dia estava previst que en els baixos, en aquestes edificacions futures, doncs estiguessin reservats per una gran superfície comercial. Aquesta era la intenció del promotor, com us ho estic dient, que és de promoció privada. Finalment, després d'acordar amb aquesta promotora, doncs aquesta reserva d'una gran superfície comercial no hi serà, es dedicarà tots els edificis a habitatge i ens permetrà resoldre també el que és aquest pas del vial per poder-ho adaptar i fer tot l'àmbit de zona verda que queda just a l'altre costat i que en una part haurem d'acabar doncs, expropiant també els actuals propietaris, que és la part de baix que toca el carrer Llobregós, perquè l'altra doncs ja formaria part de la urbanització que aquest privat en fa. Ho tenim ara sobre la taula, ho volíem portar aquí perquè aquesta iniciativa privada no marquem nosaltres els temps de la seva execució ni de la seva presentació, però perquè siguéssiu coneixedors que avança també un d'aquests punts que havia estat objecte de la controvèrsia pel que feia a la implantació d'aquesta gran superfície comercial, que al final doncs no hi serà. Properament, quan tinguem més avançat també tot això amb l'associació de veïns, podrem veure més al detall quin és el projecte, com s'ajusten les alçades, que també són moderades a lo que era la previsió inicial del planejament vigent. També tenim un altre punt. En aquests darrers mesos, aquest darrer mes i mig, haureu pogut veure alguns de vosaltres com ja no hi són uns contenidors que n'hi havia ubicats a la plaça de les Masies. No sé si hi ha alguna pregunta sobre aquesta qüestió, però potser amb l'explicació que us dono ara doncs, almenys us donem la resposta que tenim. El problema sorgeix per les enormes dificultats que té el camió de la recollida per passar pel carrer La Plana o pel carrer El de Mariner o pel carrer La Plana, que és per on ara entra. De fet, teníem diverses demandes també sobre qüestions de seguretat dels veïns del carrer La Plana en el moment en què els cotxes circulen a una velocitat no adequada o fins i tot quan passa un vehicle de grans dimensions, com és encara aquests camions de la recollida del servei de recollida de neteges. Per tant, i per aquestes qüestions tant de seguretat de les persones com els requeriments de seguretat de la pròpia empresa de neteja, es va decidir tècnicament que la ubicació dels contenidors de la plaça de les Masies doncs, no era l'apropiada i per tant que passaven a ubicar-se aquests en uns altres punts. Es va ampliar el número de contenidors existents al carrer Lisboa número 8, al davant del carrer Lisboa número 8, amb un parell de contenidors més. Tot i això, des del districte el que hem advertit és que és insuficient perquè el que n'hi havia a la plaça de les Masies doncs, podia contenir més i també perquè n'hi ha part dels veïns del carrer La Plana, sobretot la part que toca al carrer Porto, que queden els queden bastant més lluny el servei de contenidors. Per tant, advertit això, hem demanat també a Neteja que faci, que valori la ubicació de nous contenidors a l'alçada del carrer Porto amb La Plana, allà on ara mateix on hi havia uns aparcaments de motocicletes que es van pintar sobre la reixeta que n'hi havia en el vial, doncs ubicar-hi en aquell àmbit també més contenidors per poder donar servei a aquells veïns que de La Plana ho portaven a la plaça de les Masies i ara només hauran de sortir al carrer Porto a poder deixar les escombraries. Hem detectat això, aquestes són les explicacions. En principi nosaltres entenem que malgrat pugui ser un greuge desplaçar-se una mica més, intentarem que sigui el menys lluny possible, però òbviament en un àmbit tan peatonalitzat i tan utilitzat per les persones com és la plaça de les Masies, doncs evitar que n'hi hagi tant el trànsit del vehicle com la pròpia recollida en aquell espai de tant valor, doncs... que no haurien de passar perquè està senyalitzat. El propi camió, per la senyal de trànsit que hi ha, no podria passar.
O sigui, ja està, el camió incompleix una norma de trànsit per passar per aquest carrer. Hem d'evitar-ho de totes totes i sobretot aquestes qüestions de seguretat que, igual que la demanda dels contenidors, també se'ns han evidenciat queixes per el risc que corren les persones en el carrer La Plana pel pas d'aquests vehicles més grans. Sí, jo. Avui no hi ha l'Eduard Vicente, que és el gerent del districte. Aprofito per excusar-lo, teníem dues reunions a l'hora, aleshores no ha pogut venir. Aleshores, un dels punts que sempre fem a l'inici dels Consells de Barri és intentar fer seguiment d'alguns punts que van sortir a l'últim. A l'últim Consell de Barri van sortir alguns temes que s'han treballat, sobretot amb serveis tècnics. Sortia una queixa que és recurrent del mal estat del paviment de Pere Pau i Sant Pere Miquel, un espai que és peatonalitzat i que, com que hi passen, també una mica recollint el guant del carrer La Plana, com que hi passen camions, entre ells fins ara el de la neteja, fan malbé el paviment i per tant s'ha passat una obra de manteniment d'aquells àmbits amb serveis tècnics, d'aquells àmbits que estiguin més malmesos. Un altre punt que va sortir a l'últim Consell de Barri i que estem treballant i que esperem que ben aviat sigui una realitat, diguem, és la demanda de posar un punt verd mòbil al parc de la Unitat. Com sabeu, hi ha uns punts verds que són fixes, com el de l'Avinguda de l'Estatut, o d'altres més petitets d'àmbit de barri, com el que hi ha a la Rambla del Carmel, per exemple, però a banda, per facilitar al màxim el reciclatge, s'instal·len punts verds que són un camió que va itinerant, i hi ha la proposta d'ubicar un d'aquests camions en algunes franges horàries al parc de la Unitat. Això ho estem treballant amb neteja i amb l'empresa pública que gestiona els punts verds, però sembla que hi ha bona predisposició, perquè sí que és cert que aquella zona alta del barri queda més lluny de la resta d'opcions pel que fa a la facilitat del reciclatge. I per tant això ho estem treballant, és un tema que estava a l'últim Consell de Barri, que crec que avui tornava a sortir a les preguntes, però en tot cas que sapigueu això, que ho estem treballant i que esperem que en breu puguem tenir ja aquest punt verd mòbil. Una altra queixa que és recurrent i que per això hem entomat és tota la relació a la convivència entre les persones que tenen gos i que no es comporten del tot correctament, tant amb els gossos com amb l'espai públic com amb la resta de la humanitat. Aleshores, com que això és un tema que surt a cada Consell de Barri, etcètera, etcètera, l'any passat es va impulsar una campanya arreu de la ciutat, a tots els barris, on hi havia una campanya com molt pedagògica i informativa dels drets i deures de les persones en relació a l'espai públic, no només per la tinença cívica d'animals, sinó anant més enllà. I aquesta campanya es repetirà aquest any. Però a més, anirem un punt més enllà i amb els punts negres, diguem, de relació, no?, de problemes de convivència a l'espai públic, hem impulsat des d'avui mateix, si no m'equivoco, una patrulla específica de Guàrdia Urbana per treballar la convivència entre les persones que tenen gos i les persones, no?, la resta de veïns i veïnes. Internament li diem la patrulla canina, però la idea, diguem, és aquesta: intentar reiterar la tasca pedagògica que ja vam fer l'any passat, mantenir-la, ampliar-la i insistir, diguem, en aquesta vessant pedagògica informativa, però també des de la feina que fa Guàrdia Urbana, que ja fa campanyes específiques en tema de convivència amb les mascotes, amb els animals, sí que fer un plus, un extra que assumiria, diguem, el districte, i que ho farem durant unes setmanes per veure com funciona, i que ho fem només aquí a Horta Guinardó. És una prova pilot i ja també ja us explicarem com funciona. En tot cas, serà una mesura que farem a tot el districte. I l'últim dels punts que teníem també marcat com a punt que hi ha hagut molt de moviment des de l'últim Consell de Barris, el tema de l'edifici de la plaça Eivissa 17. Com sabeu, des de l'any finals dels 70 hi ha hagut en el plaça Eivissa 17 diferents usos
associatius, sobretot juvenils, però no només, també hi havia hagut la ràdio, etc. I per tant, això era un edifici que no era públic, però que feia, diguem, d'equipament públic a la pràctica. Aleshores, això a finals de a mitjans de l'any passat ens va arribar, diguem, la voluntat per part de la propietat de vendre tot l'edifici. Hi va haver, diguem, un moviment veïnal, sobretot amb els joves, però no només, també amb entitats des del Cor d'Horta o la coordinadora d'entitats, l'associació veïns, etc., que demanaven preservar aquest caràcter, diguem, d'equipament que, tot i no haver estat públic, feia les funcions. I és per això que nosaltres des de l'Ajuntament vam obrir, diguem, negociació amb la propietat, que era Anida, una immobiliària del BBVA, per veure com preservar aquest caràcter que des de finals dels 70 estava ja consolidat. Finalment vam arribar a un acord perquè aquest edifici l'adquireixi l'Ajuntament de Barcelona i per tant passi a ser patrimoni públic, patrimoni veïnal, diguem, i en aquest moment estem concretant, diguem, la formalització d'aquesta operació de compra-venda. El valor serà 1 milió d'euros, que és menys del preu que demanava inicialment la propietat, i a dia d'avui encara no està formalitzada aquesta compra-venda, però sí que estem treballant per intentar fer-ho durant aquest mes d'abril. I aleshores, en principi, com que són molts temes i alguns de rellevància, obriríem un torn tancat i d'això acotat a aquests temes que hem comentat ara. Per tant, a radars abans ja ho hem fet una mica així improvisadament. Si algú, hi ha algun dubte sobre Superilla, el bloc 17 o d'aquests que hem comentat ara, obriríem un torn, us apuntem els noms i després, si no, al final ja el torn obert on tothom pot parlar del que sembli. Hi ha dues demanades. Sí, comencem per aquesta. Hi ha dues paraules demanades que són de temes de Superilla. Algú més que no hagi apuntat i que vulgui parlar de Superilla, del bloc 17, de la patrulla canina o dels temes que han sortit ara? Ningú? Molt bé. Ah, veus. No, temes sí, però no. Els temes els hem marcat en els, aquests. Està acotat. Aixequeu la mà, us apuntem i us... Vale. Quin nom? Pilar. Pilar. D'aquesta... Sobre la Superilla. Vale. Joan. Allà al final... Aurora? Joan, m'has apuntat? Sí. Aurora. El nom? Àngels. Sergi. Sergi. Aquella meitat ja està. I ara per aquí? Maria Rosa. La Maria Rosa. L'Ernest. Vale. I ja està. I tenim. I vale. Hi ha les dues, que començarem per aquelles que sí. Són dues persones que han fet l'esforç d'escriure-ho a l'inici. Bueno, bé, doncs tenim la paraules demanades d'Ana Maria López Bosque. Sí, sí. Ah, persona que l'havies vist. Has posat diverses coses, la que sigui referència a Superilla, perquè després parles de més sí, coses, que suposo que al final podrem... Sí, el que jo he posat de Superilla era perquè volia informació de com havia quedat el tema del canvi de sentit del carrer Eduardo Toda des de Lloreta cap amunt, a veure com havia quedat, perquè no estàvem massa d'acord i no sé si ho penseu fer encara o no, o l'heu reconsiderat. Aquesta era una de les preguntes. Una altra cosa era el tema dels aparcaments. Si també seguíeu endavant amb el tema de treure aparcaments del carrer Eduardo Toda, i amb lo de les floretes i tot això que volíeu posar també traient aparcaments. Vull saber com està el tema, res més. Perquè realment, o sigui, a veure si heu considerat el que no estan massa d'acord. Respecte al tema de les voreres que estàveu dient també del carrer Eduardo Toda, precisament per al tema dels col·legis, les voreres del carrer Eduardo Toda no són excessivament estretes.
No. Per què no mireu les del carrer Sant Bernabé o les del carrer Lloret, que estan plenes de fanals i que no es pot passar ni amb un carret de nen? Quan vas amb un carro de la compra a un carret de nen o amb una cadira de rodes, que és el meu cas perquè hi ha una residència allà al voltant, has de passar pel mig del carrer, perquè per la vorera no pots, no hi cap. Aquestes sí són estretes, i en el carrer Lloret de Mar igual. Però les del carrer Eduardo Toda, per als nens que surten del col·legi, que són mitja hora al dia, no, bueno, jo personalment no li veig que siguin estretes, però bueno, potser la gent sí que ho veu. Respecte a l'aparcament de la part de dalt del carrer, bueno, el passeig de Vall d'Aura, encara no heu fet res per posar les places d'aparcament en condicions. No heu fet encara cap urbanització de l'espai. No sé, només seran aquestes coses. Més que res, veure si heu canviat el plan o no. Hi ha una altra paraula, la Carmen Araguas. Jo ara també sobre això del carrer Eduardo Toda, del carrer de Passeig Valllaura fins al carrer Lloret de Mar. Jo crec que allà passen molts cotxes, passen moltes això, hi han tot d'aparcaments en un cantó i l'altre, i si feu això no hi haurà aparcaments. Clar. I pues, el carrer Lloret diu el mateix que ella, eh? El carrer Lloret està fatal, a les aceres. Hi han tot d'una pilona, de la llum, l'arbre, el no sé què, i no es pot passar. Sí. Jo només carrer això també. Vinga, doncs la Pilar. O agafem totes les paraules que n'hi ha. Sí, no? Totes les paraules. Pilar. Hola, bona tarda. A veure, jo et volia preguntar. Costa tu més. Me'l tinc d'apropar més? Vale. Sí. Així es queda gravat. No, que no el sentim. Jo volia preguntar, segurament perquè em falta informació, com quedaria realment aquí davant dels Lluïsos, o sigui, amb la Superilla, eh? Per saber-ho exactament, i també la part que has dit de el carrer Chapí, no he acabat d'entendre com aniria, o sigui, no ho acabo de veure clar, i m'agradaria que m'ho expliquessis una mica més. I després una pregunta que voldria fer és, em sembla perfecte lo de la Superilla, em sembla molt bé, però plantejo, la gent gran com agafarà els autobusos i tot això? Penso que tenim molt pocs autobusos. O sigui, jo m'ho plantejo no per mi ara en aquests moments, però penso que hi ha cada vegada més gent que necessita tenir el transport més a l'hora i no l'hi tenim. És un punt per mi molt important. Gràcies. Merci. El Joan? No, espera que t'arriba el micro, que si no es grau. Sí. Bueno, mira, el meu nom complet és Joan Verdura Artés. Soc fill d'Horta, de diverses generacions, estic al carrer Alt de Mariner i bueno, tinc 3 dies a la setmana que em toca un transport sanitari per portar-me a diàlisis, el dimarts, dijous i dissabte. La ruta de la Gran Illa hi ha un cert inconvenient, perquè no vaig sol, anem 6 o 7 persones, uns que venen del cantó de Vall d'Aura, de Sant Andreu, venen pel Fabre Puig, pugen pel carrer Universal, passen pel carrer Canigó, carrer Lloret, després també anem a vegades cap al Carmelo. Vull dir, no sé si podran passar, m'imagino, perquè el problema de la gent gran és aquesta, que vas allà amb unes sessions i pateixes molt. Després el referent al carrer Alt de Mariner, si baixen pel carrer de la Plana, vol dir que tindran que girar cap al carrer Lisboa. Clar, allà el problema principal que té el transport sanitari és que la torre que hi ha de l'aigua no facilita el giro d'aquestes furgonetes. I l'altre cantó està ple de motos i es veu si les desitja per fer-lo. Ja posen cuidado, tot això, no passa mai res, espero que no. M'entens? Després hi ha tant soroll,
sempre hi ha soroll, diguem-ho així, en un carrer, ja siguin furgonetes, siguin motos, i a certa manera doncs, el notes molt. Després també l'altre inconvenient que tenim, o que veig jo, és el carrer Baix de Mariner, un carreró que diguem, abans és on estava la pastisseria Major, que anava a la placeta, però allò no s'ha arreglat mai, i és un dels carrers antics d'antigament. Hi ha uns socavons, les aceres són estretes, allà van els gossos a fer seves necessitats, o sigui, vull dir que és un caos. Bueno, no, sí, però certament els deixen lliures allà, no hi ha circulació, no hi ha perill, i deixen el carrer fet una porqueria. Després una altra cosa, també una, que jo m'he notat a vegades que tinc que buscar un taxi, que no hi ha cap parada de taxis dintre d'Horta, a la plaça Eivissa. Però si vas al passeig Maragall, o a Tajo o Lisboa, són de trànsit, pugen o baixen, i és molt caro agafar un taxi. Costa molt. Normalment tens que anar a radiotaxi, ara també fallen. M'entens? I me sembla que no en deixo res més. Vull dir, és global, eh? Gràcies, Joan. O sigui, crec que ha quedat entès una miqueta el plantejament, no? Ara contestarem a tothom sobre el vale. Ah, una altra cosa que em deixo, que aquesta sí que m'ha fet directament. El tema de permisos d'obra. Això per després. Ah, al final. Vale. N'hi ha un punt que parlarem d'això. Un altre bloc. Aurora. Hola, bona tarda. A veure, la meva pregunta és, entenent que les actuacions que s'han dit de la Superilla es basen en pacificació dels carrers i que per tant els veïns, el transport sanitari podrà seguir passant igual que fins ara, no? Que l'objectiu és només que la gent de fora no passi per aquí per fer drecera, hi haurà algun tipus de campanya per informar els conductors que la prioritat està invertida? Perquè baixada de la combinació entenc que està pacificat i per tant és prioritari el peató, però no sé ni si el peató i el conductor, vull dir, si el peató té la seguretat que el conductor ho sap. És a dir, està previst que s'expliqui també als conductors que aquesta prioritat està invertida? Era només això. Àngels. L'Àngels també està. L'Àngels està aquí. On està? Aixequeu la mà. Que així us acosten al mic aquí. Hola, jo eren dos qüestions que em preocupen relativament, no? Una és de que m'he posat a la vostra web, a la que dèieu el cartell de propaganda, i després he estat mirant tota la proposta que fèieu de la Superilla, no? Aleshores, el que no he vist és en concret les propostes, o sigui, les propostes concretes que hi han dels carrers, etc. No l'he sabut trobar. Potser és una mancança meva, eh? Vull dir que suposo que després em donareu la web on jo puc informar-me, no? Aleshores, una mica el que em preocupava, he anat a comprar i tot això, és que jo veig que hi ha dos petits problemes que sí que s'han d'estudiar bé. Un és el problema dels aparcaments i un altre és el problema de les voreres. Nosaltres a Horta tenim una població superior amb les vostres estudis que estan molt ben fets i us felicito, són molt clars. Tenim un quasi 30% de gent que és gran, vale? Per tant vol dir que té unes necessitats, entre elles que la mobilitat estigui a prop. Nosaltres al barri de mobilitat no estem exageradament bé, vosaltres mateixos, al final a la síntesi de resultats valoràveu molt baix, amb un 4, la bicicleta ja no en parlem, no? Amb un 4 sobre 10, la mobilitat, si tenien xarxes, etc. Mobilitat urbana. Per tant, jo penso que les coses que s'han de fer, que torno a dir, a l'estudi que heu fet era un estudi molt ample i molt complet, de veritat, sí que s'ha d'escoltar realment una mica els veïns. El carrer Eduard Toda, jo vic allà, l'única cosa que fa falta, amb tota sinceritat, és que poseu uns bancs perquè hi ha gent gran i allà hi ha possibilitat de posar bancs, inclús les mares, que Regina Carmel i etc. puguin esperar.
al carrer de Campamor, que és un carrer ample i que té, també no té bancs, hi ha tres residències allà i que aniria molt bé per quan surten a passejar, cosa tan tonta com aquesta, no? I evidentment el carrer Lloret sí que s'ha d'arreglar perquè hi ha arbres, fanals i tot el que diuen. Jo penso que el que s'ha d'arreglar s'arregla i evitar. Jo no tinc problemes d'aparcaments, però sé que hi ha molta gent que en aquests moments està preocupada per la qüestió dels aparcaments. Fem les coses que facin falta i del carrer Chapí és que no he sabut trobar realment quines són les obres que s'han de fer potser per fer una intervenció més concreta. Va? Ok, merci. Sergi. Ja no sé de quin costat era. Hola, hola, bona tarda. Jo la meva pregunta és el tema de Superilla, l'afectació al carrer Fulton amb carrer Horta i quina afectació tindrà de cara a la circulació de vehicles, tant vehicles normals com vehicles passats, ja que bueno, jo sóc visc al carrer Horta i el tema del que estàvem parlant abans de les places, de les masies que no poden circular i de més, bueno, al carrer Horta hi ha una placa allà que està amagada en uns arbres que és una restricció de pas que ningú fa cas. Vehicles passats, motos a 100 per hora per allà. Llavors, el que volia preguntar si hi ha algun tipus de previsió de cara a restricció de pas amb un pivot hidràulic, amb algun tipus de cara a un futur. Maria Rosa. Un moment, micro. Que t'arribi el micro. Si no, no quedes gravada i no et sentiràs quan vegis el vídeo. Parlo amb un nom d'un veí que està preocupat perquè són gent gran i tenen els aparcaments de cotxes com es diu, al carrer Sant Pere Miquel. Llavors, com quedarà quan fem les obres de la baixada de la Plana? En quina direcció aniran els cotxes? Passaran per la plaça Eivissa? Podran passar o no? I referent a lo dels carrers que dèiem dels camions grans, tenim el carrer Trinxat de Pere Pau i el de Sant Pere Miquel, però Trinxat, no es pot fer pedaços. Bueno, això és una altra cosa, però jo em refereixo que sobretot no han de passar aquests camions, em sembla molt adequat el de la Grossa, perquè era molt necessari. I també afegir els altres camions que no són de la Brossa, perquè déu-n'hi-do els que passen també, molt grossos. I llavors és el que em demana ell, que pregunti com serà, si serà de sortida, si serà de la baixada de la Plana, la bajada del mercado, la baixada del mercat, com serà, perquè per taxis, per ambulàncies i per poder sortir del pàrquing que té a Sant Pere Miquel. Res més. I per últim l'Ernest. Hola, bona tarda. Jo, és una curiositat, o sigui, el preu que has dit abans del bloc 17 inclou els locals, el bar, i el bar que hi ha i les botigues. Això també està inclòs en el milió d'euros. Sí, sí. Hi ha un local de joves allà, que dona el carrer Horta. Sí. Vale. Respon primer el 10. Com que hi havia tot de preguntes a la Superilla i l'última que no, respon primer això i després passem a la Superilla. La compra és de tot l'edifici, que de fet són dues adreces, plaça Eivissa 17-18 i carrer Horta 45. Són les dues, és un edifici cantoner que és tot, la compra és per adquirir tant els baixos que són ara mateix, hi havia hagut la carnisseria, la merceria, tota la cantonada, com també tot l'edifici que té un parell de plantes. Tres plantes, que hi ha la seu del Consell de Joventut i més amunt hi ha habitatges. És un milió d'euros per la compra de tot l'edifici sencer. L'Ajuntament, sí, sí. Ja està. Ens ho quedem nosaltres. Vinga, Víctor. Vale, intento a veure si podem respondre una mica tot d'una manera sustinta, perquè entendreu que no podem estendre's massa. Si voleu després us dono més explicacions a l'acabar i ara també us diré com aconseguir més informació de la que alguns heu pogut veure. L'Anna ens deia, sobre els canvis de sentit, quins s'implantaran? Acabava d'explicar,
fins no fer aquestes actuacions a l'espai públic, de fer la vorera passant o de fer plataformes úniques, no implantarem cap canvi substancial de sentit de circulació com havíem estudiat en el projecte i en tot aquest procés que hem estat compartint amb tots els veïns i veïnes. Primer perquè valorarem si els canvis que farem, les actuacions, ja no fan necessari modificar cap sentit per fer trajectes més llargs per dins del barri per haver-lo de creuar, perquè els segons que determinaven això doncs eren pocs en diferència si es feien o no es feien els canvis. Per tant, entendrem que molt possiblement no haguem de fer cap canvi de circulació interior. Potser sí alguns petits canvis de circulació que venen més per la millora en general de l'espai que per dificultar el trànsit. Com seran, possiblement, i així ja intento lligar amb el que ens deia la Rosa, com aniran els cotxes per Sant Pere i Miquel, sortiran els cotxes que vinguin de baixar a la plana podran sortir al carrer Tajo. El que no hauran de fer és entrar a Horta fins a la plaça Eivissa per sortir per una zona que ja està pacificada. És a dir, els farem sortir abans al vial bàsic de circulació i no hauran d'entrar. Els sentits de circulació d'aquell entorn seran els suficients perquè tothom pugui entrar en els aparcaments. Òbviament, podrà circular tothom pel barri. Podran entrar els vehicles, Joan, qualsevol tipus de vehicle podrà accedir, igual que accedeix ara. De fet, serà millor la mobilitat de les persones, mobilitat reduïda, perquè en aquells espais on la plataforma única ja existeixi, doncs no existiran esglaons per pujar i baixar de la vorera. Com accedirem al transport públic? Doncs de la mateixa manera. No afectem pràcticament amb les actuacions cap de les parades, només una, del 185, i el que farem serà aprofitar, tal com estan ara també les edificacions i la pròpia vorera, per construir una andana que permet un millor accés a l'autobús. Per tant, amb aquesta andana ja quedaràs després a peu pla a la totalitat de la plaça. En aquest aspecte, la Superilla el que preveu són millores en la mobilitat. Vale? També parlaven de les places d'aparcament i de per què prioritzem les voreres d'Eduardo Toda en comptes d'unes altres, perquè n'hi ha moltes voreres en el barri que fa molts anys que no es fan, i això és cert. Tenim un barri amb voreres velles, amb molts pals, amb molts elements en l'espai públic que ens dificulten el pas. És així. Per què hem decidit actuar a Eduardo Toda? Doncs perquè en el document aquest de diagnosi que feia referència a l'Àngels, que havia vist, queda molt clar quins són els eixos de transversals i longitudinals del barri per on circulen les persones. Eduardo Toda és un eix bàsic pel que fa a tant escoles, que en tenim el Mare Nostrum a dalt, que tenim les Carmelites, com es diu, el Regina Carmeli a mitja alçada, com una miqueta més a baixa rectoria tenim la sortida de l'escola a Bressol, com a baix de tot tenim el centre esportiu municipal. O sigui, és un eix bàsic del que és la connexió nord-sud per les persones i pel que fa al trànsit de persones cap a equipaments municipals, amb unes voreres estretes, amb molts apals i amb moltes dificultats, igual que d'altres al barri. Però aquí considerem que cal tenir una atenció especial per aquestes qüestions. Millorar la mobilitat a l'entorn de les escoles, ja siguin públiques o privades, és una de les claus de la diagnosi que s'ha anat fent en aquest temps, i per això volem actuar en Eduardo Toda. Traient aparcament? Sí, serà necessari treure aparcament per poder crear espais on es guanyi espai al cotxe perquè puguin seguir les persones, aquests bancs que dèieu que fan falta, aquests espais davant de les escoles per poder permetre una sortida també amb seguretat, doncs s'haurà de treure aparcament. Tenim comptabilitzat que un cordó d'aparcament, o sigui un dels dos costats d'Eduardo Toda amunt, des de dalt fins a baix, són 90 cotxes. No haurem d'afectar aquests 90 cotxes. L'estudi en la seva totalitat preveia un màxim d'unes 180 places d'aparcament si treiem tot un cordó d'Eduardo Toda, si treiem tot el carrer Feliu Codina fins al Passeig Universal i si treiem tot el carrer Chapí. No és el cas. No farem tot això, sinó que farem el que he explicat abans, i ara us diré on podeu aconseguir més informació més concreta per veure tots els plànols. I per tant l'afectació serà menor, perquè també generarem noves places d'aparcament. Generarem un aparcament
més adaptat del que n'hi ha ara, que es fa servir a Passeig Vall d'Aura al final del carrer Salses, que és una esplanada que s'està habilitada com a aparcament, o sigui, es fa gust d'aparcament, nosaltres l'habilitarem per aparcament també perquè hi puguin entrar els autocars en cas de necessitat tant per les escoles de l'entorn. A la part alta tenim pràcticament tota la recollida i deixada de nens i quan venen autocars ens fan ús tant de Campoamor com de Rembrandt, doncs millor que ho puguin fer en aquella zona habilitada. I per tant allà guanyarem places d'aparcament com també ho podem fer en l'últim tram del carrer Campoamor. Per tant, en les actuacions que tenim previstes pràcticament queda equilibrat l'aparcament que es pugui treure, que no és gaire, amb el que es pugui guanyar i amb les condicions de l'aparcament que es guanya. De fet, amb l'actuació del carrer Fulton Horta no s'afecta l'aparcament perquè no hi ha aparcament privat en tot el carrer i en l'actuació de Feliu Codina tenim comptabilitzades un total de 9 places més les 3 de persones amb mobilitat reduïda. Per tant, 3 més 2 reserves d'aquí de l'equipament. Per tant, es poden, ens hi caben totes les places de pàrquing, per la totalitat del parc públic, o sigui, del parc de cotxes del barri és insignificant pràcticament el número de places que es poden ara bescanviar per espai públic i per tant creiem que és molt positiu el guany que podem obtenir traient aquestes poques places i per això tirem endavant amb aquestes propostes. Un moment. Després seguim. Però és que intentaré donar resposta més o menys a tothom. Com queda Feliu Codina? Doncs plataforma única, ho hem explicat. Quedarà grassant doncs davant dels Lluïssos i davant de tot aquest tram, o sigui, des d'Eduardo Toda fins al carrer Chapí, el carrer serà una plataforma única. Vale? Per tant, quedarà a la mateixa alçada la vorera que el vial. Quedarà diferenciat el camí dels cotxes perquè hauran de veure quin és el seu camí, però ho hauran de fer amb molta més moderació, per tant hauran de transitar per aquí a una velocitat més adequada i la prioritat serà del vianant com ja ho és en totes les zones de plataforma única. Podran passar cotxes? Sí, Joan, podran passar cotxes, ja ho he dit, per tot arreu, igual que ara no, potser millor, i tots els serveis. Vale? Aurora, està prevista una campanya dels conductors? Doncs no ho tenim, no estem encara en aquest punt de gestió, però és una idea molt raonable i jo crec que l'haurem de fer. Més enllà de la senyalització que s'haurà de fer, perquè l'impacte més fort i això... Respon també a allò del Sergi. Com actuarem perquè no ens passin tots aquests vehicles passants i aquestes motos a alta velocitat pel carrer Fulton i enfilin pel carrer Horta? Doncs una de les mesures que volem practicar és aquest accés amb vorera passant en el carrer Fulton i la continuïtat com a plataforma única fins passat la plaça, arribant fins al pas que tenim ja al carrer Ambaixada de Combinació. En aquí el cotxe haurà d'anar a una velocitat més moderada i per tant no podran entrar ja ràpid al barri perquè hauran d'aixecar el seu vehicle per entrar al barri. Vale? També ho farà l'autobús, que seguirà passant pel mateix trajecte que fa ara i descarregarà en el mateix punt que ho fa ara. Vale? Els hidràulics, el pivot hidràulic, no ho tenim previst, és un àmbit d'un abast d'unes 25.000 persones, seria una gestió molt complexa, tota la gestió de targetes d'aquests fitons. A més, la intenció no és impedir el trànsit, perquè tothom pugui passar, és dificultar fer trajectes més difícils als vehicles que només ens creuen, no que són propis del barri o que venen al barri a fer alguna qüestió, ja sigui d'activitat econòmica o visita familiar o serveis. Vale? El paviment ha de ser resistent, no ens pot passar el que ha passat en altres actuacions. Jo vull que quedi com a idea de quin paviment ha de ser l'última execució, que és la de baixada de combinació. Aquell paviment està resistint molt bé, perquè és més mafacote, per dir-ho, té més densitat que els anteriors, i bueno, estan passant també vehicles passants, perquè n'hi ha hagut obres, n'hi ha hagut de tot, i està resistint molt bé. Vull que ens fixem més en aquestes darreres actuacions que no en actuacions de fa 10 anys, com el carrer La Plana o el carrer Sant Pere Miquel, que fins i tot fa més, que ja han quedat bastant degradades i que no són l'execució d'obra pública que es fa ara. I després, no sé si em deixo alguna cosa. Jo crec que més o menys ho he tocat tot. Si algú creu que no li he respost, no que em pregunti coses noves, sinó que no li he respost. Molt bé. Doncs, sí.
El Sergi vol dir una cosa. No, el Sergi que potser no li ha respost. Com a aclariment al tema de les pilones. Sí, ara. Vale, jo insisteixo en el tema de la restricció del carrer Horta. A veure, és que estem parlant de coses diferents. Llavors, o sigui, estem parlant de facilitar la mobilitat, però al mateix temps estem tenint una placa que ens està impedint. Llavors, què farem? Traurem la placa perquè passi tothom o farà respecte a aquesta placa? No, que passi tothom, que passi tothom, que pugui passar. Òbviament, els que la placa li impedeix ja no haurien de passar ara. Clar, però com a veïns i serveis, o sigui, què s'entén? Com a veïns i serveis, veïns d'Horta o no, podrà passar tothom, podrà passar tothom, no estarà impedit el pas a ningú, fins i tot aquell que vulgui fer una volta per Horta i sortir a la ronda també ho podrà fer. La intenció no és impedir el trànsit de ningú, sinó canviar les prioritats en alguns àmbits, i que amb aquests canvis el pas per carrer Campoamor, carrer Horta, carrer Campoamor, o fins i tot pel carrer Feliu Codina, baixada de combinació, carrer Horta, etc., no siguin dreceres de pas cap a la ronda o cap al túnel de la Rovira. Tenint en compte només això, el que no volem és privatitzar tot el barri que només puguin entrar els veïns, volem un barri perquè hi vingui tothom, vale? I per tant seguirà obert, no tenim cap intenció de posar pilones. El que sí que està clar és que aquesta entrada en el barri des del carrer Fulton, doncs, serà una entrada que no serà atractiva per aquells que vulguin fer la drecera, perquè trobaran que hauran d'aixecar el cotxe, que tindran una zona de pacificació, que hauran de passar per la plaça Eivissa, i per tant es preveu, perquè així s'està previst, que no hi passi tant de trànsit, i per tant que el trànsit que hi passi sigui només el que sigui necessari per ell entrar, sense cap impediment més. Una cosa per això? Sí, sobre la informació, que m'oblidava. Abans deia l'Àngels que havia trobat un document. En la mateixa pestanya que entra l'Àngels n'hi ha dos. Posa Horta i després Horta més petit, que quan entres al segon Horta més petit et surten no el document de diagnosi, que és un document molt gruixut, que és el que has pogut veure, i molt complet, que jo crec, us convido a tots que el visiteu perquè n'aprendrem molt. Després, en la següent pestanya, n'hi ha tot el seguit de reunions que ha fet des de l'inici en l'any 2016 aquest procés, que són més de 20 i pico entrades, on trobareu tots els documents i les últimes també i els projectes executius que van presentar també en les darreres sessions del grup impulsor. Per tant, us convidem a entrar a la web de l'àrea d'ecologia urbana, només picant Superilla Horta en un cercador d'internet trobareu l'enllaç per poder-hi accedir. Tot i això, em sembla que també podem fer algun link des de la web del districte perquè estigui la informació també des de les dues portes. Vale? Us convido a que entreu, perquè la informació és molt més àmplia i podreu treure-us molts dubtes també sobre qüestions molt, molt més concretes. Vale, doncs ara parlem del següent punt de l'ordre del dia, que era el tema de la protecció del barri, no? per l'àmbit de la suspensió de llicències d'obra. Sabeu que Horta, doncs, té un caràcter doncs especial com a poble, no? i molt de patrimoni que cal conservar, no? Si precisament volem conservar doncs aquestes característiques específiques, no? Que fan d'Horta un barri doncs més especial, i per això hem fet, i ho vam explicar al darrer Consell de Barri, una suspensió de llicències en un territori determinat que correspon aproximadament, no? O sigui, l'hem fet també a altres parts del districte, però aquí al barri d'Horta correspon aproximadament al que és el casc antic, no? d'Horta. No sé si tenim algun mapa. Doncs una mica la idea, no? d'aquesta operació era poder cartografiar adequadament què és el que tenim en aquest espai, què tenim important de patrimoni a preservar, què és el que està protegit ja i que per tant no cal que patim, i què és el que ens queda per protegir i amb quines eines urbanístiques hauríem de fer-ho, no?
Per tant, no, doncs és un temps on ens hem de, on ens estem dedicant, no, doncs que encara no s'ha acabat a estudiar de forma tècnica, doncs tant el que és els espais més patrimonials com quines solucions urbanístiques li podem donar també per ordenar diferents qüestions, no, que sabeu que els temes de planejament al districte, doncs n'hi han molts que porten molts anys que no estan diguem, no es corresponen exactament al que diu el planejament amb el que està construït, i per tant, no, doncs és una oportunitat també per ordenar aquestes, diguem, faltes de continuïtat, no, entre el que està planificat i el que està previst i el que en realitat tenim, no? Doncs necessitem adequar-ho tot una mica per poder-ho estudiar i que efectivament mentre ho estudiem, doncs no ens vagi desapareixent aquest patrimoni, calia fer aquesta suspensió de llicències. Això vol dir que durant el termini, no, que afecta la suspensió, doncs no es poden fer obres majors en aquest espai afectat per la suspensió, precisament per poder donar-nos temps tots plegats per estudiar què és el que hi ha, no, i mirar entre tots com protegir-ho. Ara mateix, doncs, estem en una fase intermitja dels treballs, la suspensió ja es va fer, doncs, fa mesos, i ara mateix, com us deia, doncs estem diagnosticant tot el que tenim en el territori. Farem una reunió específica només per parlar d'aquest tema quan finalitzi la diagnosi, no? Quan tinguem totes les dades efectivament de què és el que hi ha, què és el que cal protegir, com ho podem protegir, no? Doncs farem una reunió només per això. Ja us convocarem via entitats, no? De moment, doncs simplement explicar que estem fent aquesta feina d'actualització, que tant els experts en patrimoni com en urbanisme estan treballant per poder cartografiar exactament què és el que tenim al barri, i que en breu, no, doncs us convocarem en aquesta reunió específica. Víctor, si vols afegir alguna qüestió. Sí, només per afegir, perquè tingueu totes les dades, aquest procés ja ha tingut tres trobades amb un grup de treball on vam ser convocats, doncs, les diferents entitats, actors del barri. En aquestes dues trobades, una va ser al desembre i la darrera va ser el 28 de febrer, que és la presentació que us estava passant. El que determinem és, en aquests dos àmbits que ens afecten al barri, tant Campoamor Salses, que és el que veiem ara, com a l'anterior, que és el del casc antic més Bacardí, com bé deia la regidora, quins són els criteris amb els que hem d'abordar per poder mantenir doncs aquest teixit urbà amb les seves condicions actuals, el caràcter de casc antic creat al llarg dels anys, dels decennis i fins i tot de més d'un segle, sobretot pel pas de la mina d'aigua de Can Travi i tota la urbanització en el seu entorn, ha sigut el que ha fet el creixement urbà del nostre barri, i per tant com salvaguardem això. Fins ara, doncs, alguns instruments de planejament havien fet que no fos factible, doncs, construir en alguns espais perquè n'hi havia afectacions de carrers, n'hi havia diferents qüestions que ho impedien, però que a la vegada han salvaguardat part del patrimoni arquitectònic, del patrimoni verd, tant privat com públic, que tenim en el barri. Per poder conservar, amb la idea de poder conservar això, doncs es treballa aquest instrument urbanístic. El que passarà serà per alguna qualificació urbana nova, de nova creació, per l'especial protecció d'aquest casc antic d'Horta, que determinarà, doncs, quina ha de ser l'edificabilitat i les condicions d'aquests edificis, fins i tot el detall de les seves façanes, dels seus complements a l'entorn. També en l'àmbit de Campoamor, doncs, molta cura pel que fa al propi carrer Campoamor i al seu valor mediambiental pel que fa a Rambla i les seves reixes i verds privats, doncs poder també mantenir això, estudiar també alguna desafectació de vial que existeix en els dos àmbits, i doncs d'aquest treball que conclouran aquests equips redactors, que han estat dos equips redactors, que em sembla que un d'ells estava per aquí, el Joan de Gabinet Color, oi que sí?
que s'ha trepitjat molt al barri, ha fet una auscultació molt profunda de quines són les qüestions i què és el que hem de tenir present, doncs quan entreguin aquest projecte passarem a aquesta reunió que dèiem més oberta per poder valorar ja i concretar quin és l'instrument urbanístic i com es concreta amb afectacions, desafectacions, qualificacions, etc. etc. Doncs ara teníem algunes preguntes que s'havien entrat, que s'havien entrat per escrit sobre aquest tema. Les farem primer i si algú més té dubtes, tenint en compte, no, que encara doncs no tenim totes les respostes, perquè com us deia, no, doncs estem al mig del procés i encara doncs hem de veure doncs quina resolució té i per això doncs ens emplacem en aquesta propera reunió. Però vaja, si pots començar per aquestes. Gràcies. Igual que he dit sobre la superilla, si piqueu patrimoni horta, també sortirà un enllaç on podreu trobar tota la informació, aquesta presentació que us he fet ara de manera ràpida perquè podeu veure quins són els criteris. No entrem encara, els documents no entren encara a concretar què és afecta, què és desafecta, etc., sinó que marca criteris generals de quina ha de ser l'actuació pública en aquests àmbits. N'hi ha dues paraules sobre la suspensió de llicències. José Luis Iranzo. Un moment, que t'aporten el micro. Hola, bona tarda. Em dic José Luis Iranzo i estic afectat de forma particular, parlo per al tema de la suspensió de llicències. Vaig comprar una casa al carrer Santa Amàlia número 64 a l'abril del 2017. L'arquitecte que tenia van contratar per fer plànols i tal, ens va donar la gran sorpresa de que el 2 de juliol del 2017 s'havien suspès totes les llicències. Això ha sigut un impediment molt gran. Estem pagant hipoteca de la casa i ara estem pagant lloguer d'on vivim. Si no calculo malament, això de la, o sigui, la suspensió ens suposarà a mi, amb el meu cas particular, sobre 30.000 euros que hauré de pagar de mes. Clar, no puc fer obres, estic pagant 1.000 euros de lloguer del pis on estic, pagant hipoteca i no sé quan podré demanar el permís d'obres. 30.000 euros. Tu has dit que faríeu una reunió específica. No sé si hi haurà molts més afectats. Hi hauria possibilitat de fer alguna reunió amb els afectats, o sigui, en plan general també, però també amb la gent que estan afectada directament. Trateu algun cas en particular? O sigui, hi ha casos particulars com el meu, igual, que és una miqueta peculiar. Voldríem una miqueta més d'informació, si el 2 de juliol ja podrem demanar el permís, si no es podrà demanar, si s'acaba la restricció. Us demanaria una miqueta que us poséssiu a la meva pell i, bueno, a part del tema econòmic, del tema emocional també i del tema de sentiments, no? O sigui, és... I també una altra problemàtica, fa cosa d'un mes he hagut de posar una alarma perquè em van intentar entrar uns ocupes. Em van trencar la porta, em va avisar un veí que estaven intentant entrar, vaig anar, se'n van anar. Jo vaig cada dia, vaig, obro la porta, baixo, tal, però clar, també tinc el por molt gos de que se'n fiqui gent. Llavors, amb el problema que comporta això. Gràcies, era això. Després, en David Solsona. Hola. Bones. Jo precisament tinc el problema a l'inrevés. Llavors, jo estic visquent al barri des de fa ja uns bastants anys i m'estic trobant que ha vingut una nova espècie que es diu inversor i el que està fent és comprant pisos, cases, remodelen tot el que és l'habitatge i et posen, pues no sé, menjador en un lloc que no era, cuina on no era, banys se'ls inventen, alguns toquen tema d'estructures, amb un assabentat d'obres. I segons l'ordenança municipal de Barcelona,
si no m'equivoco, dictamina que s'ha de demanar un permís d'obres. Però com ara hi ha una suspensió de llicències, suposo que deuen haver projectes que no, o permisos que no es poden tirar endavant. Suposo. Però tot i així, es fan assabentats i es tiren endavant. Truques a la Guàrdia Urbana, un veí o el que viu justament al davant perquè sent molt sorolls o el que sigui, i quan arriba la Guàrdia Urbana diu: no, no, senyor, te l'has assabentat. La meva pregunta també és la formació o la informació que rep la Guàrdia Urbana perquè estigui assabentada de que hi ha una suspensió de llicències, és així? Perquè jo m'he trobat casos a vegades que fins i tot algun veí que ha trucat han dit: no, no, aquest senyor està fent les obres legalment perquè té un assabentat d'obres. I això és preocupant, perquè si et toquen l'estructura, i ho dic com a tècnic perquè em dedico una mica a la professió, al Raval hem viscut situacions que et truquen quan s'ha esponsat un forjat. I, ostres, ho tenien tot en regla, amb un assabentat. I després, la gent que en aquest cas, aquest senyor que ha parlat ara mateix i que em sap molt de greu la seva situació, perquè deu haver gent també que està perjudicada amb aquests temes. El que passa és que quan compres un nou immoble en un barri on vius certes persones de, que porten uns anys visquent, que hi ha una certa convivència, el vindre nova gent que no és del barri, i no ho dic per vostè, no tinc res en contra ni res, vull dir pel tema inversor, pel tema inversor, venen a un barri que no, ni el coneixen ni viuran mai. El que fan és fer unes obres il·legals, molestar la gent que viu en aquell edifici, convivència zero, i després et posaran a uns arrendataris que buscaran amb un preu, perquè ara mateix el tema de la promoció immobiliària està en auge, i tothom ho sap, pels mitjans de comunicació o el que sigui. És un nou pastís que està sortint gent de sota terra que tenien els diners en bancs i que li donaven una certa rendibilitat i ho estan dedicant a promocionar nous habitatges, a reformar nous habitatges i convertir-los en lofts, en paisatges, bueno, algo, un pis que no té res que veure amb el que s'ha fet després de la reforma. I tot per poder clavar 1.500, 1.800, 2.000 euros i llogar habitacions també. Qui és el perjudicat de tot això? Els mateixos veïns. I ara mateix s'està visquent aquesta situació i a la meva finca ho estic visquent. I no amb un immoble, sinó amb tres ja. Començo a preguntar, es poden fer indicadors? Quants assabentats hi ha en el barri d'Horta ara mateix? I d'aquests assabentats que s'han demanat, si es fa un creuament de dades, es pot esbrinar si l'anterior propietari, el que ho està demanant ara, és un altre propietari? En aquest cas és un nou propietari o promotor o inversor. Perdona, entenc llavors que la teva pregunta és concreta, és si es fan assabentats sabent que es faran obres majors, o quina és la pregunta concreta? Sí, correcte. Vale. Molt bé. No, doncs, bueno, com veieu, el tema de les suspensions de llicències és un tema complex, perquè evidentment, no, doncs, en el temps que fem aquesta suspensió, que no hem dit quan s'aixeca, perquè precisament, doncs, depèn dels estudis que fem, no? I quan els tinguem finalitzats, doncs podrem saber, no, doncs, si necessitem un temps suplementari per aplicar unes determinades mesures que fa necessari mantenir aquesta suspensió, o es pot aixecar amb certa immediatesa, no? Doncs això evidentment, doncs, causa uns prejudicis i uns perjudicis i uns beneficis, no? Evidentment, l'acció de l'administració moltes vegades, doncs, per exemple, no? Doncs, quan s'afecta una determinada edificació, doncs, té unes conseqüències, diguem, positives si és, per exemple, una afectació d'espai públic, doncs per totes les persones que gaudiran d'aquest espai públic, però té unes conseqüències negatives pel propietari, en aquest cas, no? Doncs, que veu part de la seva, del seu habitatge afectat. O al revés, quan es desafecta un habitatge, doncs l'acció de l'administració produeix un benefici, de fet econòmic i molt quantificable, no? en el valor d'aquest habitatge desafectat, doncs per un privat, no? L'acció municipal és així,
pot produir aquestes qüestions, i per això doncs intentem fer-ho amb molta cura i amb molt de rigor, no? Per això també et demano, no, doncs, David, que si veus alguna qüestió d'aquest tipus, doncs, a part de trucar a Guàrdia Urbana, o si suposes que hi ha algun tipus d'obra que no s'ajusta a les determinacions legals, perquè evidentment amb un assabentat no es pot tocar estructura, i si ara estem fent una suspensió de llicències és perquè no es toqui cap estructura mentre estudiem què és el que s'ha de protegir i com s'ha de protegir. Això és evident, no? Doncs que provoca perjudicis, no, en algunes persones. Penseu que l'àmbit d'aquesta afectació pot tenir més de 15.000 habitants. Vull dir, si estiguéssim doncs afectant a tothom, evidentment estaríem fent una barbaritat, però sí que és cert que entre aquestes 15.000 persones, doncs potser hi ha algú com és el seu cas, que just volia fer unes obres, no, en un moment en el que això no està permès. El que intentem fer és resoldre aquesta situació el més aviat possible, però clar, partim, no, d'un desordre de planificació que, per poder-lo ordenar, l'únic que podem fer és aturar durant un temps les obres. Jo, en tot cas, si té alguna, com que és una qüestió molt particular, sí que li convido a escriure'ns un correu al districte, perquè com que ens ha deixat el correu, doncs perquè el puguin contactar els tècnics del districte, per poder donar-li informació més particular, perquè el seu cas, doncs, sí que volia, doncs, fer unes obres just en aquest moment, però igual que li comento al David, ho comento, no, doncs a tots els veïns, si creieu, no, que durant aquest temps que les llicències estan suspeses algú està fent obres sense permís, si us plau, escriviu-nos al districte, aviseu a Guàrdia Urbana. Guàrdia Urbana estan assabentats de que ara mateix hi ha aquesta suspensió de llicències, però que puguem tenir els tècnics amb els ulls a sobre, no, de qualsevol situació. És poc habitual, no, doncs que la gent faci obres sense permís. Vull dir, estem a Barcelona, no? Això, les sancions a les que diguem es poden enfrontar són quantioses, amb la qual, doncs, no hi ha massa gent que tingui aquestes actituds, i ho trobem relativament poc sovint, no? Però en tot cas, si teniu notícia d'algun cas així, no? I en tot cas, ara que tenim la suspensió de llicències a sobre, doncs encara és més sensible. Si us plau, feu-nos-ho saber perquè els tècnics municipals puguin comprovar-ho, no? Perquè potser durant aquest temps, doncs, es fa una desfeta en el patrimoni, que és precisament el que intenta evitar aquesta suspensió de llicències. En tot cas, anirem el més ràpid possible, no, per poder donar-vos les conclusions de tot aquest treball conjunt que estem fent entre urbanisme, patrimoni, etc., i poder doncs tenir clara la situació el més aviat possible. I això, i si hi ha algun altre cas particular, també, si coneixeu algun altre cas particular com el del senyor Iranzo, també convideu-lo a que ens escrigui, no, per poder-lo atendre individualment, no, perquè són casos que mereixen una atenció especial. Doncs, si us sembla, passem al següent punt de l'ordre del dia, que encara ens queden alguns, vale, sobre el tema de les suspensions, eh? Vale, molt ràpidament, un momentet que li arribi al micro. Agafem aquest i ja em quedo jo amb aquest. No sé quant cable hi ha, Vale, mira, la meva pregunta és que jo tinc a casa
és una casa antiga de vies de fusta, és una bona casa antiga de fusta i han tingut un moviment de teulada. Clar, el vaig avisar amb un arquitecte que em vingués a fer una valoració de lo que havia passat. Ha vingut les pluges, tot el mal temps i no, i més o menys em va dir que no donen licència. Dic, però què, si s'ensorra la teulada, què fem? Clar, és una cosa molt puntual, diguem-lo. Era la pregunta aquesta. Sí. Vale, no, doncs, aquest cas entraria en els que deia, no, com el del senyor Iranzo, si tenen un cas particular, no, de que volen fer algun tipus d'obra, en principi obres purament de conservació, no hi ha cap mena de, no hi ha cap mena de restricció, amb la qual no, però escriguin un correu, els tècnics es posaran en contacte amb vostè i li diran quina és la solució de la seva situació, perquè estem parlant d'un cas, sí, per això, un cas molt particular. Internament i a fora. Sí, ha quedat entès. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, com deia, passem a l'últim punt monogràfic abans d'obrir el torn de paraules. És un bon moment, i ho comentàvem amb la comissió de seguiment del Consell de Barri, amb les entitats que en formen part, per fer una mica de balanç de què és el que s'ha invertit en el barri fins ara i què és el que es planteja invertir, vale? Doncs una mica us faig la relació de les inversions fetes o per fer, no? I en parlem una mica. En conjunt són una mica menys, només el barri d'Horta, parlo, i a més una altra qüestió important. Estem parlant d'inversió de la que en diem en pedra, vale? O sigui, inversió que afecta espai públic, equipaments, etc. Inversió que es pot localitzar, no?, de forma molt concreta. Tots els temes, no?, i avui hem tingut un exemple com el programa Radars, o tots els programes, per exemple, d'educació, de serveis socials, de beques, etc. D'això no es disposa d'una informació territorialitzada i, per tant, no podem donar xifres a nivell de barri perquè les desconeixem. De les que podem donar són únicament de les que són molt localitzades sobre l'espai públic o sobre algun equipament. Per tant, aquesta inversió que diré ara, no, doncs s'hauria d'ajuntar una inversió, doncs, equivalent, no, però que no sabem exactament com està distribuïda, perquè evidentment, no, doncs no podem tenir accés a aquest tipus de dades. El que és inversió en pedra, per entendre'ns, aquí exclusivament al barri d'Horta tindrem en aquest mandat aproximadament una mica menys de 11 milions d'euros. És una xifra, doncs, molt ressenyable, però penseu que hi ha una inversió molt potent que s'emporta, doncs, més de la meitat d'aquesta partida, que és el Centre Esportiu Municipal d'Horta. Els centres esportius són espais amb molta superfície. Són, per exemple, igual que quan es remodela, per exemple, un mercat, no?, o un gran equipament, que requereix d'una inversió similar, no?, perquè són equipaments molt potents que per fer uns arranjaments, doncs, necessiten de molts milions d'euros, no? En aquest cas estem parlant d'una inversió de 7.200.000 euros pel centre esportiu municipal, i per tant, no, doncs, és la inversió així única, no, nominativa, la més important que tindrem en el barri en aquest mandat. Després, i de fet n'hem comentat avui algunes, totes les inversions associades a les millores de carrers i de verd i etcètera que tindrem associades a la Superilla,
són aproximadament uns 2,3 milions d'euros. Vale? Això inclou, per exemple, la urbanització de Fulton fins a baixada de la combinació, les voreres passants que comentava abans el conseller de Canigó i de baixada de la Plana, un aparcament, diguem que farem una adequació que farem de busos a Valldaura, perquè diguem, a vegades tenim autocars que ens entren a dins de l'àmbit, i això també ho hauríem d'evitar, i per tant hauríem d'habilitar un espai exclusiu perquè no entrin aquest tipus de vehicles, o també la urbanització de Feliu Codina i Chapí, no? Estem parlant de diferents actuacions que totes elles sumades doncs, pugen aproximadament uns 2,3 milions d'euros. D'aquestes inversions, o sigui, mentre que les del CEM ja s'han començat a executar, aquesta inversió de la Superilla, doncs, ara amb la calendarització que us ha explicat el conseller, encara no s'han començat a gastar aquests diners, diguem, però estan pressupostats per fer-ho en els propers mesos. També tenim una altra inversió important de la qual hem parlat avui, que és la compra del bloc 17. No? Doncs aquest milió d'euros aproximadament doncs també està dins de la inversió que fem en aquest mandat en aquest barri, el barri d'Horta. Això ho hem explicat abans, comprèn únicament la compra de l'edifici. Tot el que és la rehabilitació, això ja entrarà pel proper mandat i requerirà d'inversió addicional. Aquest milió d'euros, doncs, de fet estem força satisfets perquè hem pogut fins i tot millorar l'oferta, la primera oferta que ens estava fent la propietat, no? Que ens demanava un preu superior, un milió cent mil euros, com a preu de sortida, i encara s'ha pogut rebaixar una mica, no? Doncs aproximadament un milió d'euros. Però clar, aquí haurem de sumar la rehabilitació en el proper mandat. I després s'han efectuat diferents inversions de pavimentacions, d'urbanitzacions més petites, no? Però que també tenen un cost que no és menor. La més petita potser és la que s'ha fet a Fontbaliarda, que s'ha fet un arranjament dels paviments. Aquesta és una inversió més petita de 6.000 euros, però també s'han fet unes intervencions a la placeta del Canigó per 20.000, o els arranjaments que s'han fet a Plaça Botticelli per 40.000, no? Doncs ja estem parlant d'inversió una mica més important. I per altra banda també tenim així pavimentacions i urbanitzacions que també són una mica més importants. L'actuació que es va fer l'any passat a la plaça de Rieres d'Horta, tota el parc, perdó, de les Rieres d'Horta, tota la pavimentació de la part central, no? Que realment ha quedat doncs un asfaltat doncs ben col·locat, i era un espai que estava bastant malmès. Doncs això ha pujat fins als 165.000 euros, no? Per tant, doncs una inversió una mica més quantiosa. O les voreres de Campo Amor, que es van fer entre el 2016 i el 2017, que han tingut una xifra similar, uns 150.000 euros, no? Per tant, tot això sumat, no? Doncs dona 10,8 milions d'euros que s'han invertit o s'estan invertint o s'invertiran, no? Fins al final de mandat aquí al barri d'Horta. Per tant, no és una quantitat petita, però repeteixo que no són els únics diners que l'administració municipal doncs posa en el barri, perquè tenim doncs tot el funcionament d'equipaments culturals, equipaments educatius, equipaments de serveis socials, que també financem l'administració local, o bé del tot o bé amb una part, no? Que això també doncs rep una inversió important, però que no podem territorialitzar. Doncs, per tant, aquest seria una mica el repàs, no? del que han estat o estaran les inversions en aquest mandat al barri.
I doncs no sé si voleu algun aclariment sobre el tema d'inversions, algun tema molt petit, perquè ja es fa tard i tenim totes les preguntes escrites, vale, que han de comentar-ho. Doncs, el nom? Com es diu vostè? Sí, Esperanza, Carme i la Maria Rosa. Vale, pues... Ah, perdó, i un altre senyor? Francesc, vale. Esperanza, Carme i Maria Rosa i Francesc. Vale, doncs fem aquestes quatre paraules. Us demano molta brevetat, que ja són les 9 menys quart i encara tenim totes les preguntes escrites per fer. Esperanza. Hola, buenas tardes. Referente al tema del C Morta, hay una cosa que me choca mucho. En la primera fase de las obras... Perdoneu, sisplau, deixem parlar els veïns perquè ens puguem sentir tots. Sigue, sigue. En la primera fase de las obras se eliminó la piscina descubierta, que era de toda la vida del vecindario. La usábamos los vecinos, o sea, esto no es ni para turistas ni para los vecinos. Estaba el compromiso escrito de que en la segunda fase de las obras se iba a recuperar esa piscina descubierta. Estaba en el proyecto, además en la web del propio club. Descubrimos con asombro un buen día que había desaparecido del proyecto. Como explicación, la única que se nos ha dado es que no había ese poquito dinero, porque es muy poco en relación a todas las inversiones que acabáis de explicar, que era necesario para esa piscina descubierta. Esta situación, cuando nos acabáis de decir que el ayuntamiento se gasta 1 millón de euros en la Casa Bloc, a mí me choca un poco. Yo creo que tiene muchos más usuarios, incluso niños pequeños. No hay otra piscina en el barrio. Hay muchos niños que no pueden permitirse ir a otras piscinas, ir a la playa, no los pueden llevar. O sea, era un servicio, un equipamiento para todos. Y que ese poquito dinero no esté, y en cambio haya 1 millón para una Casa Bloc, que me parece muy bien, yo no digo que no, pero creo que antes es recuperar algo que ya teníamos y se fue algo temporal. Entonces, no se nos consultó para nada. Entonces, ¿qué pasa con eso? Uh-huh. Vale, gracias. Carme? Hola, jo també sobre el tema esportiu. A mi em sembla molt, bueno, que és una cosa molt important que hi hagi la meitat del pressupost en un centre esportiu, i un centre esportiu que anteriorment va estar posat en aquestes obres amb un escàndol. No sé si sabeu que encara està per jutjar, però hi va haver una escapa de diners amb un grup molt important, ja fa molts anys, però que aquí hi ha una cosa. Per què ho dic això? Ho dic perquè hi ha molts diners i jo crec que s'han de controlar molt bé i s'ha de mirar molt bé qui es dona a gestionar. Perquè en aquests moments, i no parlo d'Horta, parlo en general dels centres esportius de Barcelona, hi ha bueno, una disbauja amb tot el que és l'esport. Es paguen quotes quasi bé tan elevades a la pública com anar a un centre del DIR, per exemple. Bueno, jo sé que en alguns centres, i no parlo ara d'aquest, de molt a prop, perquè a més tinc família que ha treballat, no es fa cap manteniment. Hi ha un abús cap als treballadors molt important i bueno, que tot això, si es gasten tants diners, ha de ser per controlar molt més. I crec que aquesta és la meva proposta. I evidentment la piscina descoberta no ho sabia, jo també tenia la informació de que continuaria, que hi hauria una piscina descoberta. Em sembla importantíssim. Uh-huh. Vale. Doncs gràcies, Carme. Maria Rosa? Bueno, estic d'acord que una cosa que jo també vaig tocar era això de la Unió Esportiva, que quan hi ha moltes necessitats en un barri, gastar-se, perquè aquesta senyora deia que era poc, però 7 milions només per la Unió Esportiva, i a mi m'ha arribat exactament com ha explicat la Carme, que les coses no estan molt clares, vull dir, que potser en vez de posar com es diu, piscina municipal, potser que canviava el lletrero, perquè de municipal no ho és gaire, només és per pagar els diners. Aquesta és una de les preocupacions, que no hem invertit molt poc a Horta, el que és en carrers i en inversions, coses que eren necessàries també per nosaltres, que som els de dia a dia, i que està molt bé, doncs, tenir
una piscina, perquè com l'ha dit l'altra senyora, no n'hi ha cap, i pels nens és molt important perquè venen de les escoles i tot això, però que sigui molt rigorós el control, perquè no, no està la cosa molt clara. Abans hi havia algú que ho havia sempre amb el Consell que ho representava, no sé què està passant ara, eh? Això era una cosa. I el que Rafa, bueno, després ja contestaré a l'escrit que he fet, ja està. Molt bé, gràcies Maria Rosa. El Francesc? Aixequeu la mà, sisplau. I així. Sí, és molt, sí, és molt senzill, és más de lo mismo, podem dir, no? Perquè l'únic que volia dir, que no tenia previst, és que, que són diners de tots, són diners de la ciutadania, i en el cas concret d'això i en altres inversions, estem que tenim molta, molta, però molta cura d'un cèntim que es doni a qui es dona, a qui es dona la responsabilitat. Perquè hi han, de veritat, masses voltors que estan intentant clavar el bec, eh? Només això. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Francesc. Bueno, comento, eh? El tema de la piscina, sí que ho hem parlat altres vegades. De fet, considerem que aquest CEM, doncs, ha de tenir una piscina, però ja veiem, no, que degut a la elevadíssima inversió que requeria només l'arranjament del centre esportiu, que realment era necessari, sense piscina, aquí ja estem parlant, no, d'una inversió importantíssima. La piscina afegia un mínim de 2 milions d'euros més. Sí, per una piscina descoberta és una inversió... Bueno, doncs, perdoneu, però no entraré a discutir les xifres municipals, però estem parlant d'una inversió molt important. En tot cas, el que sí que s'ha fet és deixar preparat perquè aquesta inversió es pugui fer en una fase següent. Per tant, tot l'arranjament deixa preparat per afegir, no, doncs aquesta equipació necessària, no, i que s'ha demanat moltes vegades en aquest equipament. Igual, no, que la compra del bloc 17, la casa bloc està a Sant Andreu, és una altra cosa. Igual, no, que la inversió que es fa en el bloc 17 no és tota la inversió que s'haurà de fer, perquè vindrà, no, doncs després una inversió d'arranjament, però en tot cas, no, doncs és una inversió que no dificulta en cap cas, no, les obres que es facin ara en el CEM. Precisament el que deixem és que estigui preparat pel proper mandat. Per tant, no, doncs el que no volíem fer era afegir encara més inversió a la peça que s'emporta la inversió més important de lluny en aquest mandat a Horta. Que aquesta és una qüestió que passa sempre cada vegada que s'arranja un equipament molt important. Doncs passarà, per exemple, pues el mandat que li toqui arranjar el mercat d'Horta, per exemple, doncs el mercat s'emportarà una xifra similar, no? I serà la inversió més important que s'efectuarà en el barri, perquè aquest tipus d'equipaments tan grans, no? Doncs cada vegada que es fa un arranjament, doncs tenen un cost elevadíssim, no? Ara aquest mandat, per exemple, li està tocant al mercat de Vall d'Hebron, no? Doncs aquest que està a tocar de la Ronda, que, doncs, té una inversió superior als 8 milions d'euros. Per tant, no, doncs, hi ha equipaments, doncs, enormes a la ciutat, molt costosos, i que quan s'emprèn, no, doncs una modificació d'aquest calat, doncs s'emporten molts diners. Però igualment la resta no es deixa desatesa, perquè d'aquests 7 milions fins als 11, 10,8, tota la resta és inversió en espai públic. La inversió que he llistat és inversió en millora de carrers, pavimentacions, no? I repartit en diferents tipus, ja sigui inversió executada o per executar. Per tant, doncs, hi han uns quants milions, no, que s'invertiran i ja s'han invertit en aquest mandat per millorar els carrers del barri, no? I més que en farien falta, no? I que s'hauran de continuar posant en propers mandats. Igualment, el que és cada euro públic, no perquè sigui més car o més barata una inversió, diguem, es mira menys. Cada euro públic té una importància enorme.
i precisament perquè són els diners de tots, han d'estar perfectament auditats i controlats a qui van a parar i com es gasten. Per això també, no, doncs, ens agrada fer aquests exercicis, no, d'explicar perfectament, no, doncs, quines són les inversions i també, doncs, discutir-ho amb els veïns perquè tots sapiguem, no, doncs, els diners de tots com s'estan gastant en aquest territori, no? Per exemple, hi ha equipaments esportius que sí que han, i això ha passat en aquest mandat, no? Doncs que han tingut algun procediment judicial. No és el cas de les obres que vostè comentava, eh? M'indica el conseller que aquestes obres no estaven associades al CEM. Però vaja, sí que hi ha hagut, doncs, casos en altres equipaments esportius on un licitador, doncs, ha posat un procediment judicial perquè, doncs, entenia que l'adjudicació no estava ben feta i aquesta adjudicació s'ha acabat canviant. Vull dir que hi ha molts ulls a sobre, no només els ulls de l'administració, sinó que a més això moltes vegades també és objecte de judicialització i per tant, no, doncs, totes les administracions hi estan pendents i com sempre, no, si qualsevol coneix alguna o té notícia d'alguna irregularitat, doncs us convidem a fer-nos-ho saber perquè evidentment, no, doncs emprendríem les mesures corresponents. Els equipaments públics tenen uns preus taxats, i uns preus que per això se'n diuen preus públics, que es renoven cada any, que s'aproven a més al plenari de l'Ajuntament de Barcelona. Són preus que per tant estan fixats per llei i són perfectament contrastables i a més, no, doncs hi ha un programa especial d'accés a persones, no, amb menys recursos perquè també puguin accedir en aquests equipaments quan els preus públics, tot i que són el més baixos possibles, doncs encara els hi resulten més elevats. Per tant, una mica, per no allargar-nos, aquest seria la qüestió de les inversions ara mateix en el districte i concretament en el barri d'Horta. I si us sembla, que ja és tardíssim, són les 9... Oi que sí? Són les 9. Ah, no, és mentida, està malament. Posa les 8, però són les 9. Doncs hi han diferents paraules per escrit demanades, descomptem les que ja s'han fet, intentem ser molt breus i així sortirem tots plegats a una hora decent. Comencem? Gràcies. Passem la paraula a en Ferran Pérez, que vol parlar del camí de les Deçalles al Parc de l'Unitat. Bona tarda. De moment ja vostè ja ha dit la resposta que fa anys i anys i anys cada vegada diuen el mateix. No, això està en estudis, són estudis. O sigui que ja ho sabia la resposta. Merci. No hem dit això, eh? Però bueno, vinga, doncs següent. Doncs la següent, l'Anna Maria López, que a més de les superilles també volia parlar de l'autobús 185 i de la piscina descoberta per a cuando, que és el que li acaben de respondre també. Només volia afegir el que hem dit abans, que l'equipament de l'Horta, a veure, hi ha una gran diferència entre els equipaments privats i els públics. El preu de l'equipament d'Horta barat no és. Suposo que estarà establert i tot el que vulgueu, però no és barat. Però el que és la qualitat de l'equipament, sent un espai públic que en principi hauria d'estar millor que els privats, que són negoci, deixa bastant que desitjar. L'equipament no és igual. I a més està bastant descuidat. I no per al personal, perquè el personal ho fa bé. Hi ha mancances de secades de cabell, hi ha mancances de coses que són bàsiques. Això em fa pensar que qui és el responsable no cuida bé aquestes coses o no es dona una volta per als equipaments privats, perquè si no, no farien el que fan. Després, la Maria Rosa també ens ha demanat
sobre l'arranjament de voreres del carrer Tajo, des del Mercat fins al Passeig de Maragall, més carrer Sant Pere Miquel, més carrer Pere Pau, més carrer Baixa del Mercat i molts altres. Ho dic perquè no s'ofenguin els que estan en un altre cantó. Jo defenso una miqueta el que veig més. Sobretot és vorera, que és molt important. Els ciutadans, gent gran, amb carros, cotxets i tot això, anem per les voreres. La vorera des del Mercat fins a Maragall, tant per una banda com per l'altra, davant de la gasolinera i etc. I aquestes dues voreres, cada dos per tres has d'anar mirant que hi ha rajoles enfonsades i ballen. Llavors, i quan plou, si poses l'aigua i t'has de vigilar perquè et salta tota l'aigua i et bulla tota. Però sobretot és que hi ha molt de perill de caure, que són gent gran. I després, a la baixada del Mercat, i a Sant Pere Miquel i a la història aquesta eterna de que com que han passat tants camions grans i esperem que després es pugui solucionar, pues, que també sobretot Sant Pere Miquel, és que és perillós, Sant Pere Miquel, estan totes les rajoles trencades i mogudes, i la baixada del Mercat han fet un parell de parxes perquè ho vam sol·licitar a l'associació i va resultar una miqueta, però encara tindria que arreglar-se més. Si hi ha aquests miqueta de dinerets, senyora regidora, que s'obren per millores de carrers, jo crec que seria molt important. No només aquests que jo he dit, sinó els altres també, que no pensin que... perquè n'hi ha, clar, la part de dalt, hi ha el Palafocs, hi ha molts carrers que també estan molt, molt... I la gent, el que veiem és el que cada dia. Això és important de tenir en compte, perquè com aquest dit aquell senyor, són els diners de tots, res més. Gràcies, Maria Rosa. Maria Jesús Esteban. No vull que treguin el 45, és l'únic autobús que arriba a l'ambulatori de Pare Claret, on ens fan totes les proves RX. Exacte. Ja ho vam parlar. No sé si em sent. Sí. Gràcies. Bé, primer de tot, abans d'això, que això no està escrit, volia donar les gràcies a la Mercè Vidal per una cosa que jo vaig demanar respecte aquí a la Unió Esportiva d'Horta. Em va atendre, em va respondre i moltes gràcies, molt agraïda, perquè el que està ben fet, està ben fet. I és de ben nacidos ser agradecidos, les coses com són. Ara, jo sí que volia reivindicar això de la línia 45. La línia 45 nosaltres, o bé es canvieu les proves per anar a fer-nos les radiografies, ecografies i totes les proves que ens fan anar allà a Padre Claret, que si nos traieu el 45, que això no es queda gairebé a la porta, agafes aquí i vas directe des de l'ambulatori fins allà. Quan vau dir al Junt que solo treia aquest autobús, clar, els que tenien mobilitat bastant reduïda, això de baixar i tornar a agafar un altre autobús no suposa molt. I no podem. És l'únic autobús que tenim que, o bé, parleu amb sanitat i que ens entreguin totes les proves, ens envien a la Vall d'Hebron o a Vall d'Hebron o qualsevol altra que tinguem més a prop, i que podem anar, perquè és veritat que dius no, però baixes d'un autobús i poses un altre. No, la persona que tenim mobilitat reduïda no sabeu el que ens costa de pujar a l'autobús i baixar, que t'has de pujar una parada abans de que pari l'autobús, t'has de posar a dreta, per si de cas. Si una mica que frena l'autobús perquè ha d'anar per la circulació, tu ja estàs allà, ja t'ha fet un cop la cama que no pots, i ara com baixes? I al metro passa el mateix, per anar... Baixes al metro, fas transbordament, puges a Sant Pau i has d'agafar un autobús perquè no es deixi allà per fer les radiografies. Jo això ho volia dir, és imprescindible el 45 o qualsevol altre que no es deixi allà a les proves, o bien que nos canvieu, en lloc d'enviar-nos allà a fer les proves, que nos canvien i nos envia un altre post més a prop. Jo això sí que ho tenia. El 45 és imprescindible per fer-nos les proves mèdiques, no és perquè volien anar a passejar. Vale. Això, i una altra cosa que també havia escrit, que és lo de la, que això ja està ja parlat i és veritat el que diuen, això, perquè sempre diu, és que això és un equip de govern, que nosaltres seguim les obres, diguem-ne, que ha fet un equip de govern. Hi ha una fase, la primera fase que vau fer, que són uns diners, després queda una altra fase. Però la meva pregunta també respecte a com que ha sortit el tema dels diners, jo em pregunto, l'administració controla que tots aquests diners estiguin empleats realment en el que han dit que faria la constructora o no?
els tècnics de l'Ajuntament controlen que si han d'anar uns lavabos X, de roca, del que sigui, són d'aquesta qualitat que van dir en el projecte? Si diuen al projecte que les dutxes faran 1,5 metres o 2 metres i que... això ho controleu? Queda entès. Però ho controleu o ara, no? Ara no és que no responguem ara totes les seves preguntes, sinó que us respondrem al final de totes les preguntes. I com que és després, ara una segona fase. Jo sí que tenia por que no es faria la piscina descoberta. Ara ja crec que vosaltres ho teniu un projecte i que es farà a una altra fase. Vale, doncs gràcies. En Miquel Cabra. En Miquel ens demana pel parc de la unitat, Pipicant, utilització del parc pels gossos i al voltant dels parcs. I ens pregunta quants pipicants hi ha en aquesta part del barri i el perill amb l'ús del voltant del parc, de la circulació de cotxes, aparcament, etc. Bueno, doncs això. Quants pipicants hi ha en aquesta zona? Jo diria que un, que és el del parc de la unitat o el pipicant de la unitat. Després, on se suposen que han d'anar a pixar i cagar els gossos, perquè clar, tots van allà. No sé, si feu la patrulla canina aquesta, jo espero que vagin de 7 a 8:45 del matí i veuran l'afluència de gossos, etc, en el vàter aquest que hi ha aquí dalt. Després, per un altre costat, també són els voltants, que és una zona privada, però que l'Ajuntament, quan va fer la remodelació del parc, ens va obligar a tothom a trepitjar aquesta zona privada, perquè per entrar a la Bressol no hi ha una altra manera que anar per zona privada. I a més, hi ha el perill que comporta que tothom aparqui i circuli per allà amb cotxe. Hi ha una escola Bressol, hi ha el pas de cap a l'escola Mare Nostrum, etc. I la gent circula, aparca, etc. Després hi ha la zona del bar de la plaça que ens invadeix a aquest espai privat i on es fa el botellón amb els cotxes, amb la música encesa, etc. Llavors, quan ve la Guàrdia Urbana, jo no sé si està regulat o no, però posa multes en una zona privada i en canvi no evita que hi vagin els cotxes. Bueno, sort que no està l'Eduardo de Vicente, que en el seu dia no va permetre fer certes coses quan era ell regidor o no sé què era d'urbanisme del districte. Ja està. Molt bé. Adela Montilla. Noelia, perdó. Oi, sí, Noelia. Hola, bona nit. Jo volia comentar d'un mecànic que està aquí al carrer Torrent Can Mariner, porta 3 anys de negoci i aquest senyor encara no té UAL. Ha vingut diverses vegades a la urbana, jo no sé si xerren o no, però encara segueix sense UAL. Ha fet les obres per poder entrar i sortir els cotxes. Els cotxes surten d'aquest mecànic molt corrents quan hi ha nens i al final del carrer hi ha una curva molt pronunciada i un parc, i bueno, i això fa molt soroll, tenen un timbre que cada vegada que entren i que surten, sigui per fumar un cigarro, sigui un cotxe, és ding-dong, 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 s'apropa l'estiu, una altra vegada portes obertes i és el ding-dong, i qui treballa de nit i dorm pel matí és inviable. I ja et dic, mal ús, molt soroll, no té igual, té l'obra feta per una porta, l'altra no, per quedar tranquil. Ha de treure un arbre i això li costa diners, i et dic, hi ve la urbana i no diu res. Era això. Gràcies. Gràcies, Noelia. En Francesc Castro, que ens demana, no li veig, neteja voreres, terreny Can Mariner Fabri Puig, fanal, serveis municipals... Sí, seré molt, molt, molt concret, eh? Mira, per exemple, agafem la vorera aquesta que surt d'aquí del Matasiramis, la vorera aquesta enllaça amb la de Mestre del Mau i enllaça així mateix amb la Fabri Puig i després amb el tros aquell de Cartellà. Bueno, aquesta vorera, aproximadament des de l'any 94, exagerant molt, s'ha regat, s'ha netejat amb aigua a pressió, com molt, 10 vegades, des de l'any 94. Això ja es va comentar, ja ho vaig comentar fa un munt de reunions d'aquestes, i sí, però nada. Això no treu que el veïnat
absolutament són responsables de la neteja de la nostra ciutat. Això està claríssim, no? I si les coses no estan netes com tenen que estar, llavors, en part, en percentatge molt elevat, tenim la culpa nostra, la veïnat, no? No som japonesos, mira que són. Va, la qüestió que aquesta arreg que es fan en molts carrers amb aigua a pressió perquè quedi totes les taques dels gossos i dels altres coses, doncs ja et dic, aquí en aquest tros no s'ha fet pràcticament des del 94, només queda això. Després, a la part de darrere, Torrent de Can Mariner, després Fabri Puig queda més elevat, hi ha un terreny que fa bastants anys es va instal·lar tot el rec i es deixar tot això. No es va utilitzar mai. I això, què vol dir això? Pues que és una inversió que es va fer en aquell moment, són els diners que es van gastar en aquell moment i no han donat mai servei. Si en un moment determinat es té que posar en marxa tot això, possiblement es tindran que gastar més diners per adequar tot aquest tema, no? I no seria de més estar a la White per a veure què es fa això, si utilitzar-ho, posar pues, uns jardins, unes coses, però fer aquesta inversió que sigui rentable, no? I bueno, després, com darrera cosa, pues, ens adonem molts que hi ha una sèrie de fanals grans que, per desgràcia, els gossos hi pixen i pixen, l'àcid aquest del pixar dels gossos ho podreix. I llavors pues, tenen que canviar el fanal, diners públics una altra vegada, que per aquesta mancança pues, es tenen que... I això val molts diners, eh? De lo de l'Horta no en parlaré perquè si no en tindré que posar a plorar i no toca. La patrulla canina ens ha d'ajudar. L'última, Lolita Ibáñez. Senyora Ibáñez, carrer Salses 44. Doncs la contestarem perquè ens ha deixat el seu correu electrònic. La contestem per escrit. Bueno, una mica hi havia coses que ja havien sortit a la intervenció d'abans, eh? O sigui, també lligades a les mancances que té el centre esportiu municipal, evidentment, no? Doncs, a les contractes es fa un seguiment molt atent, no només de quan s'executa una obra, sinó quan es licita, doncs, una concessió del que sigui. Doncs hi ha un seguiment doncs, molt atent de la feina que fa aquesta concessió que s'ajusti al contracte. Hi ha doncs, diferents, fins i tot, sancions i penalitzacions per no executar bé aquest contracte o fins i tot, en el cas extrem, doncs, revocar-li la concessió. O sigui, per exemple, això, el tema de posar sancions ha passat, per exemple, en la contracta anterior que tenia el manteniment dels ascensors, no? Doncs, es va detectar un manteniment inadequat en alguns ascensors de la ciutat i es va obrir un procediment sancionador perquè aquest manteniment no estava d'acord amb el que s'havien compromès en el contracte. Per tant, s'ha fet, per exemple, m'ho indicava el conseller, doncs un seguiment molt atent, de fet com mai, de les contractes, i això ha permès, per exemple, doncs trobar un frau en els quilos de recollida de brossa per part de l'empresa FCC, que estava dient que recollia unes quantitats que en realitat no recollia i això li donava dret a uns pagaments que no eren així. Doncs això s'ha detectat aquest mandat i s'ha fet un procediment sancionador i ara doncs, FCC s'exposa a una sanció molt elevada. A part, no, de que quan surti la nova contracta de neteja, doncs, si tu has fet, diguem, si has tingut penalitzacions en contractes anteriors, doncs és més difícil que tornis a guanyar un concurs. Per tant, repeteixo, tot el que respecta a la gestió dels diners de tothom és una cosa que s'ha de fer amb una cura escrupolosa i és, no, doncs, una qüestió que aquesta administració té
totalment present. Jo ara avui he explicat les inversions de paraula, però per qui tingui temps i s'avorreixi molt, perquè en realitat és molt avorrit, podeu entrar a la web de l'Ajuntament i allà trobareu fins a l'última factura que fa aquest ajuntament, no? Igual que com passa per exemple a les factures de TMB, no? Doncs de l'empresa metropolitana d'autobusos. S'està fent un exercici no només de control, sinó de transparència, perquè a més quan ensenyes tot això, també és més fàcil que si hi ha alguna irregularitat i algú la detecta, no? Doncs com que tot això està a la vista, doncs es pugui controlar molt millor. Per tant, aquesta és una qüestió importantíssima i la ciutadania fa molt bé d'estar-hi a sobre perquè s'hi ha d'estar. O sigui, els diners públics són de tots i s'han de gastar amb tota la cura. Evidentment, sí que es deixen diners per arranjar voreres, no? Evidentment no arriben per totes les voreres que necessitem arranjar. O sigui, aquí en pavimentacions i voreres hi hauran molts diners destinats en aquest mandat, però evidentment, no, doncs encara ens quedaran obres per fer perquè les voreres estiguin perfectes i la gent amb mobilitat reduïda no tingui cap tipus de problemes. El que comentava el Miquel sobre el tema dels gossos, no, i la necessitat d'una major vigilància per part de Guàrdia Urbana, precisament diguem tant els equips de diguem d'educadors com Guàrdia Urbana faran la seva tasca fonamentalment en les hores punta, diguem, d'afluència de gossos als espais, que per tant, no, doncs corresponen amb les primeres hores del matí i les darreres hores de la nit, precisament, no, on estan l'objecte de la seva vigilància, tant pel que pot ser, no, doncs de manca de neteja, com també per falta d'atenció als propis animals. Per sort no en tenim, no tenim molts casos, no? Però sí que si Guàrdia Urbana detecta algun tractament inadequat, maltractament, no? algun animal, doncs això també és denunciable i precisament és el que perseguim perquè hi hagi una bona convivència de tothom. Apuntem aquest tema que comentava la Noelia del mecànic, com que ens has deixat el teu correu, ja mirem de que els tècnics mirin quin és el cas, perquè si no té igual i l'ha de tenir, no? Doncs veurem quina és la situació i et fem resposta per escrit, d'acord? I no sé si m'has... Víctor, Pau, algun tema que vulgueu comentar? Si em deixo... Ah, vale, l'autobús que comentava... Ah, bueno, sí, gràcies pel tema de la resposta. Evidentment, és un equip, no, que treballa entre els tècnics, etc., per trobar totes les respostes per donar a la ciutadania, no? I és d'agrair que ho apreciïn, perquè hi ha molta gent destinant-hi temps per poder fer aquestes respostes als dubtes que té tothom, no? Dubtes totalment lògics del funcionament de la ciutat. El tema del 45 sí que està previst que aquest autobús desaparegui, però la idea és que es substitueixi pels autobusos de nova xarxa. Com que ha deixat el correu, busquem la informació i li expliquem com quedarà cobert aquest trajecte entre els centres sanitaris. Sí, sí, queda entès, eh? Mirem quin és el trajecte que quedarà i li donem resposta. Mm-hmm.
Molt bé. Doncs mirem quin és la situació d'aquest trajecte i li donem resposta. Doncs, vale, doncs molt molt ràpidament, si hi ha algú que té algun tema. Un segon. Si parleu sense micròfon, si hi ha més no preguntes, queda pel vídeo. Aixequem la mà, mirem de fer-les molt breument, són pràcticament les 9 i mitja de la nit, amb la qual cosa doncs, fem-ho molt breu. La farà vostè la pregunta o la farà ella? Doncs Anna, et portem el... Espera. Portem aquí el micro. Vale, doncs tenim l'Anna i el Xavier i fem aquestes dues preguntes finals. Jo havia rebutjat dir res perquè veig que no es aconsegueix res. No, l'autobús de l'esglaó de mig metro continua venint i el que sembla una ambulància també. Per tant, no val la pena dir res perquè continua sent igual. Per això no he intervingut. Bé, jo no parlaré en títol personal, sinó en nom de Lluïsos. I volia un aclariment sobre l'illa, la superilla. Ens ha quedat molt clar que el paviment de Feliu Codina serà paviment un únic i el que tenim actualment és una vorera estreta, petiteta, per una valla de contenció a les portes de sortida. Sabeu que tenim més de 700 socis, molta gent gran, molta gent menuda, que surten moltes vegades d'estampida. Si es converteix en trajecte, o sigui, si el tràfic està obert a tothom i tenim calçada única, faria falta una contenció per evitar que els vehicles s'apropessin més a la façana, ja siguin jardineres, siguin arbres, siguin pilones o d'alguna manera. El que pensem seria que el més adient és que el trànsit que fos de vehicles estigués on actualment hi ha les línies d'aparcament, o sigui, a la part de la vorera d'aquí Mates i Ramis a tocar els arbres, i que quedés separat de la façana de tot aquest públic que està entrant i sortint, que no solament els 700 socis que tenim, sinó quan hi ha espectacles i molta gent de fora. Això ho coneixeu perfectament vosaltres, no? Ho teniu previst i com està previst i com es tractarà en definitiva? Vale, doncs molt ràpidament, el 185, i ho hem explicat moltes vegades, és un autobús que tenim previst remodelar dins de tot el procés de nova xarxa i de substituir els autobusos, petits que presten ara el servei per autobusos més grans perquè puguin donar aquest servei. Això es farà a la darrera fase de la nova xarxa de bus que funcionarà aquesta tardor i és per quan està previst. Aquests autobusos ja estan comprats. Per tant, no? Doncs, aquesta compra ja s'ha efectuat. Des de que comprem autobusos fins que es posen en servei passa aproximadament un any. Per tant, no? Doncs, quan aquests autobusos es posin en servei serà aproximadament a la tardor i la idea és que el 185 continuï fent el seu paper de bus de barri amb un recorregut doncs, diguem, que ja hem parlat moltes vegades amb les associacions, però sobretot amb uns vehicles que donin una capacitat adequada. I això passarà a la tardor d'aquest any. Per tant, no? Doncs és el moment en el que es farà això. No és que no serveixi de res parlar, sinó que les coses porten el seu temps perquè no, les millores doncs, malauradament no són immediates. Un momentet. Perquè continua venint l'autobús que té mig metro per pujar. Que sí. Però n'hi ha altres que no tenen mig metro per pujar. Però és que és el que estem dient, que aquests autobusos continuaran venint fins que es substitueixin amb els autobusos nous que s'han comprat precisament per subsanar aquesta qüestió. Per tant, no crec que no serveixi de res perquè precisament se subsanarà. El que no es farà és ja, perquè evidentment totes les qüestions lligades al transport públic doncs tenen una repercussió pressupostària i temporal molt important, que de fet aprofito
per comentar que avui hem sapigut que el projecte de pressupostos generals de l'Estat no recull les millores que hauria de recollir precisament per garantir, entre altres coses, aquestes inversions addicionals en autobusos i en trens. Unes millores que s'havien consensuat entre tots els grups, parlamentaris, en aquest cas, perquè havia estat una moció al Congrés dels Diputats, que s'havia consensuat per unanimitat, excepte pel Partit Popular. Esperem que en el procés de delegacions d'aquests pressupostos s'incloguin aquestes millores, perquè tant metro com ferrocarrils com els diferents autobusos metropolitans, etc., necessiten moltes millores, no? I l'Ajuntament i les administracions catalanes estan incrementant les seves aportacions de forma exponencial. Destaco doncs l'increment que ha fet l'Ajuntament, que és espectacular. Des de l'any 2010, els diners que l'Ajuntament destina al transport públic han augmentat en un 84%. Vull dir que estem parlant de despeses molt importants. Generalitat i àrea metropolitana també han augmentat de forma molt important, tot i que no tant, no? Amb increments que van aproximadament sobre el 20% les seves aportacions, i en canvi en el mateix període l'Estat les ha reduït, no? Doncs esperem, aquest any doncs només estaven, en aquest projecte de pressupostos només estan millorant un milió d'euros l'aportació, això és menys de l'1%, i no pot ser, perquè no ens dona per donar un servei de qualitat. Però vaja, que aquests autobusos estan comprats i arribaran. Però cal fer més millores encara. I sobre el tema de Lluïsos, que sí que s'ha comentat una mica quan hem parlat de la Superilla, precisament el fet de fer aquest carrer en plataforma... Un segon. Ara us ho expliquem. Podeu? Ara us ho expliquem. Us hem escoltat. De fet, hem treballat amb Lluïsos, això, en una sessió. Sí, sí. Hi ha una petició especial, i és que, i precisament per algú, aquest carrer doncs serà el que es deixarà doncs pacificat de forma prioritària, perquè té dos equipaments molt importants, el Lluïsos i aquest equipament mateix. En l'espai públic es farà un tractament especial al que és l'entrada d'aquests equipaments, precisament per facilitar l'afluència. Aquest carrer quedarà destinat a un ús peatonal prioritari, i per tant, no, l'accés dels usuaris del centre com dels usuaris de Lluïsos no tindrà res a veure amb el que té ara, no? O sigui, l'espai resultant doncs serà molt més agradable, i precisament per això es fan aquest tipus de intervencions, perquè el que té sentit doncs és poder combinar el servei que presta un determinat equipament amb les prestacions que dona l'espai públic que l'envolta. I a part doncs hi ha una sessió específica que estem treballant amb aquests equipaments per veure quina forma exacta doncs acabarà tenint l'espai públic al davant, no? Que jo crec que també és una qüestió doncs molt prioritària, si realment el que volem és que l'espai públic ajudi a posar en valor els equipaments que ja tenim, que és una de les funcions, no, d'aquestes pacificacions, no, i d'aquestes actuacions que estem fent amb l'àmbit de les Superilles. I doncs mira, són les 9:30, no és tardíssim, ho podem deixar aquí, i gràcies a tots.